L'entrada, res, l'anunci de la festa dels súpers d'aquest any passat, molt breu, potser ja l'havíeu vista perquè es havia anat per televisió, però forma part d'una imatge que voldríem donar en aquesta segona sessió, que està entre la sessió que ahir vam poder seguir, jo penso que molt intensa, el doctor Cornellà ens va conduir per un recorregut molt complet, que m'imagino que l'hem de repassar, ens l'hem de mirar, jo també, perquè ens aportava molts elements d'informació que no teníem, que permeten relacionar, i potser va ser capaç de, partint de neurociència i, per tant, i del tractament farmacològic, d'aquesta vessant més mèdica, ens va situar amb tota la seva complexitat, intentant fer un balanceig en què no es caigués amb simplificacions. Si en una de les diapositives o pantalles que ens posava ens deia que el 18%, segons un professor dels Estats Units, el 18% dels estudiats eren clarament TDAH, trastorn per dèficit d'atenció i o sense hiperactivitat, el 55% tenien altres dificultats o problemes associats, i un 45% dels estudiats, dels primers dits que podien tenir TDAH, doncs no tenien TDAH. És important partir d'aquest fet. I llavors ell ho va concretar dient símptomes de falta d'atenció, símptomes d'impulsivitat, jo diria símptomes d'alta activitat, per no dir encara hiperactivitat, tot això són símptomes. Es pot dir falta d'atenció. Jo a vegades pensaria que es pot dir atenció dispersa, múltiple. Suposo que el Ramon y Cajal, doctor Ramon y Cajal, la tenia, però quan la va concentrar en la neurona estava per allò i, per tant, la seva vida se'n va sortir. I com aquests molts altres, tenim algunes fotografies seleccionades de personatges públics i coneguts que sembla que alguns clarament i altres, bueno, si més no, eren gent activa, creativa, provocadors, impulsius, ràpids, i, per tant, que tenen respostes ràpides i que a l'escola van tenir les seves dificultats. Bé, ahir, per tant, estàvem situats entre la medicina, la neurociència, i anunciaven, des de Barcelona, des de la nostra llengua i cultura catalana, la pedagogia terapèutica. Això és bonic que coincidís aquí a l'Institut d'Estudis Catalans. Nosaltres, Societat Catalana de Pedagogia, en el pensar el disseny, vam pensar en aquesta anàlisi multifactorial, molt atrevit, anàlisi multifactorial, perspectiva neurobiològica, la d'ahir. Avui anem a la psicosociològica, psicosocial, i sempre anem tocant l'educativa pedagògica, però demà intentarem avançar i concretar màxim amb l'educativa pedagògica. No fem el salt directe entre neuro, ciència, cervell, etc., activitat cerebral i el comportament educatiu. Pensem que justament si aconseguim fer una pausa i aquest dia, en aquesta jornada, tractar-ho des de la perspectiva social, com també incideix en la conducta, perquè molts d'aquests alumnes que serien símptomes, doncs això no és potser un TDAH des d'un punt de vista neurològic, però en tot cas sí que és una propensió a l'activitat alta i potser sí que si ho estimulem socialment encara és més alta, si en canvi introduïm aspectes més calmosos, doncs pot ser diferent. També hauríem de parlar, com ahir es parlava, de l'anàlisi diferencial, del diagnòstic diferencial en medicina. Bé, nosaltres tenim, a vegades una mica oblidada, s'ha desdibuixat la pedagogia diferencial en aquest cas. La pedagogia diferencial, nens, nenes, sense fer discriminacions, però en el cas del TDAH hi ha molts més nens que no pas nenes. I, per tant, això és pura descripció d'una realitat que tots coneixem. Però també podríem dir nens de ciutat i nens del camp, si és que en queden, però vull dir que la vida és molt urbana, molt amb un pis, molt, si m'ho permeteu, amb una gàbia de 70-60 metres quadrats, etc., de nou en brut i tal, els parcs limitats i sempre vigilant els nens que no es facin mal. Per tant, és veritat que els hem de vigilar perquè té aquestes dificultats, però han canviat molt aquestes condicions. També fent pedagogia diferencial podem dir infants d'abans, dels que anaven a caçar nius, doncs que com aquell Isidre que jo vaig tenir, això era l'any 72, caçava les sargantanes amb molta habilitat i vam poder aplicar els odepitos anant a caçar animalets a Gallifa, tota la classe fent un terrari, i ell era el director d'orquestra, però ja en sabia molt, ell i tres o quatre més, perquè eren ràpids. La resposta era d'amic de la cerebral.
tenien aquesta capacitat de resposta. Després, si us encaixaves, no tenia més dificultat. No sé si eren TDAH, no ho vaig saber, i en aquell moment potser encara no estava tan identificat al nostre país. Per tant, avui ens centrem en l'entorn social, que ve molt marcat per la comunicació de masses. Ens estimem, Televisió de Catalunya, és en llengua catalana, només faltaria, és la nostra. Però fixeu-vos com també entra en aquesta dinàmica, que no és que estigui malament, una festa d'activitat, etc. Però si això és continu, té un efecte acumulatiu, possiblement, si és cada dia, si és cada família, si la televisió sempre, si el carrer, el trànsit, si moltes coses, i si, a més, cada vegada més nanos, potser perquè no en sabem, perquè no en saben els pares, perquè no se'ls hi acut, perquè hi ha altres propostes, tenen menys ocasions d'anar-se'n a perdre per la muntanya, a remenar pals, a fer cabanes. Jo amb els nanos d'escola sempre havia fet cabanes, sempre buscàvem l'ocasió per fer-ho, allà a Collserola o on fos, etc. Vull dir, aquella estona que es deixa els nanos de 9 anys fer cabanes és magnífic, sempre que recuperin els orígens primigenis de la humanitat. Vull dir, ho fan espontàniament, no els has d'explicar res. Per tant, volem entrar en aquest com influeix l'entorn social, cultural i molt marcat per la comunicació de masses, i com influeix l'entorn o l'absència d'entorn natural, que potser aquesta seria la qüestió, perquè tant pot ser per excés com per defecte. Aquí em remeto, ahir hagués volgut fer-ho, però bueno, hem d'abreujar, a la pedagogia de Philippe Merrier. Jo penso que és el que avui formalitza i ajuda a codificar-ho millor. Parla de principis, parla de tensions i referents. M'agrada especialment el concepte de tensions. Hi ha qüestions que no resolen dient sí, dient no, dient blanc, dient negre, dient llibertat, dient autoritat, sinó que hem de trobar el balanceig en funció del tipus de nanos, del seu entorn, del seu medi, i en el fons la pedagogia sempre ha de tenir dimensió compensatòria per desenvolupar al màxim totes les possibilitats. Bé, tenim el Gregori Uri, ell és mestre de base, i ha estat a escola dia a dia, amb nanos més petits, amb nanos més grans, ha estat professor a secundària, i t'has dedicat darrerament a professor de filosofia, a fer pensar els nois i noies, això és important, i ens va provocar a tots quan va treure aquest llibre de l'Escola contra el món. Per tant, aquesta és una de les perspectives. Ell ha fet aquesta anàlisi i per això li vam demanar que ens ajudi a fer aquesta anàlisi. L'escola, la intervenció que fa l'escola, el tipus de nanos que tenim en aquest món, en aquesta societat, amb tots els efectes doncs, personals que pot generar. Ell, el títol inicial, i després sempre que amb un ponent li encarreguem una cosa, li diem fes una proposta, però després tens tota la llibertat, perquè és el que volem, que ens ajudin a obrir horitzons, a pensar, doncs ho va formular com la societat terapèutica. Però, en tot cas, centrat en l'àmbit del social, home, la filosofia en forma part, perquè el sentit de la vida vital forma part, o te'l dona o te'l decideixes, vull dir, però en definitiva, el sentit que té l'escola, la vida, és important. Per tant, pensem que ens pots ajudar en aquest punt, ajuda'ns a pensar, confiem en tu, perquè t'hi has dedicat i perquè últimament també ens estàs fent pensar regularment a través dels diaris i de l'opinió pública. Doncs anem per feina. La filosofia, de fet, no és cap altra cosa que l'intent de portar l'experiència al concepte. Ja li podem donar moltes voltes a la història, però es tracta d'això. Com portem la pluralitat de l'experiència i com l'integrem dins d'un concepte. Jo, la veritat és que havia, el que tenia pensada era una comunicació de que era marcadament filosòfic al voltant d'aquest concepte, però després de les sessions d'ahir vaig decidir canviar-la perquè crec que havia de tenir una continuïtat i introduir alguns elements polèmics. Alguns elements polèmics en el sentit de que, bé, sembla que la realitat no encaixa, al meu parer, ben bé en algunes de les coses que es van dir ahir. El que passa és que es van dir amb molta bona intenció i la bona intenció sempre resulta molt convincent. Per tant, aplicant allò que sempre ha de ser com a lema, diguem-ne, per no practicar-lo mai, però que l'hem de tenir present, allò de no permetis mai que la realitat s'interposi entre la teva programació i els teus alumnes, doncs permetré, no?, que la realitat en aquest sentit s'interposi. Dit això, faré una part introductòria, una part més teòrica, que és molt reduït tot el que tenia pensat dir, i després una part, si voleu, més crítica en el sentit d'intentar portar allò a la reflexió algunes de les idees que jo almenys estic veient, no?, en la meva experiència, que evidentment serà parcial, però la parcialitat no necessàriament és falsa. La parcialitat és fet part d'una part d'objectivitat. Bé, començo directament.
Crec que qualsevol docent amb experiència pot constatar el que ja anomenaré aquí la deriva terapèutica de l'escola. Una altra cosa, òbviament, és la valoració que en fem. El meu parer és la conseqüència aquesta deriva d'un procés històric que es pot resumir, ara explicaré tots aquests conceptes, com la substitució de la visió política de l'alumne per una visió terapèutica. Intentaré esbossar aquesta tesi per acabar situant la TDAH en aquest context. Quan jo vaig començar a fer de mestre, no hi havia ni farmaciola a moltes escoles. No ho estic lluant, estic simplement... Ara ens estem plantejant la necessitat de formar els docents per fer front a eventualitats que puguin demanar una certa competència en primers auxilis. Als Estats Units, el govern federal considera que entre el 15 i el 20% dels alumnes necessita atenció mèdica i recomana que les escoles disposin d'una infermera per cada 750 alumnes. Els mestres han d'atendre un nombre creixent d'al·lèrgies, asmes, diabetis, a més dels accidents associats a la vitalitat infantil i adolescent i de les necessitats derivades de la integració escolar d'alumnes amb discapacitats de diferents tipus. Fa ara exactament 32 anys vaig recomanar a uns pares que portessin el seu fill a un psicòleg. Els hi vaig donar un informe com a mestre argumentant que al meu parer el nen presentava una conducta que es podia entendre com una, cometes, síndrome d'inestabilitat psicomotriu. Tanco les cometes. Als pocs dies vaig rebre una trucada del psicòleg demanant-me que fos més explícit. Què volia dir exactament amb aquesta síndrome? Com a resposta, el vaig remetre al Manual de Psiquiatria Infantil de Julián de Jureguerra, quin gran llibre. Per cert, aquí hem de citar de nou a una persona que ahir es van referir a ella, que va ser també, en aquest cas, doncs jo guardo un record extraordinari d'aquest home. Entre d'altres coses, perquè és em va posar matrícula d'honor en un treball que no vaig fer. També he de dir que em vaig matar. Era exactament un treball sobre l'evolució del llenguatge a la infància. Jo crec que vaig llegir tot el que es podia llegir en aquell moment i quan més llegia, més em perdia. I al final m'hi vaig presentar, li vaig dir, mira, no tinc cap tesi que presentar. Només tinc tesis contraposades l'una a l'altra i sóc incapaç de fer la síntesi. I llavors em va dir, doncs parla'm d'aquesta tesi, de les teves dificultats. I van estar parlant una bona estona i en acomiadar-nos, ja està, ja en tinc prou. No? Ho recordaré sempre, perquè de fet, tot el que vaig llegir amb aquest home fent un treball que no va mai prendre forma, doncs un d'aquests mestres que per molt que fent teoria de la pedagogia, no hi ha teoria que pugui substituir el referent físic concret del mestre específic. No? Bé, us deia que vaig fer un informe fent menció, fent esment, a aquest síndrome d'inestabilitat psicomotriu que apareixia com a tal en el Manual de Psiquiatria Infantil de Julián de Jureguerra. Fa 2 anys, a la mateixa escola en la que jo treballava, es van instal·lar pissarres interactives. Molts nens van dir als seus pares que els havien posat, això és absolutament literal, pissarres hiperactives. La pregunta elemental és, què ha passat perquè en 30 anys una expressió desconeguda fins i tot per alguns psicòlegs infantils ara formi part del vocabulari col·loquial dels nens? Han passat, és clar, moltíssimes coses, però des del punt de vista pedagògic es resumeixen, al meu parer, en la pèrdua de rellevància de la pedagogia política en favor de la psicologia i, en general, de la teràpia. En aquest procés ha tingut lloc una profunda metamorfosi de la concepció tant del fracàs escolar com de l'èxit. Avui no és gens estrany trobar-se amb especialistes que posen en dubte les idees de fracàs, d'excel·lència o d'avaluació. El resultat ha estat una clara pèrdua de confiança de l'escola en els seus propis fins i dels docents en la seva funció. La pedagogia és sensu stricto pedagogia política. Vull dir amb això que la seva orientació natural, insisteixo, natural, se la donen els fins que una comunitat política considera més alts.
En afirmar que la pedagogia ha patit una reducció psicològica o terapèutica, vull dir que ha substituït l'orientació teleològica de la seva acció per una orientació ben diferent, la de les condicions psicobiològiques que fan possible l'aprenentatge. Però aquesta reducció de l'ambició pedagògica ha tingut èxit perquè s'ha presentat a si mateixa com un progrés científic. La pedagogia, òbviament, no és l'única responsable de que la política hagi deixat de ser l'activitat modeladora del ciutadà, ni tampoc del declivi de l'home polític, però és culpable d'haver contribuït a la conformació d'un home psicològic que vol afirmar-se moralment sense sotmetre's a una disciplina externa o institucional, que no es relaciona amb la societat per entomar i fer seves les tradicions de la moralitat comú, sinó per a deixar constància de la seva individualitat, que exigeix a les institucions una fidelitat incondicional, a l'escola inclosa, i solament està disposat a oferir, de retruc, una fidelitat precària i voluble. És culpable, especialment, de no haver recolzat prou la institució escolar com una causa, sens dubte, imperfecta, però molt noble. Marc Lebrix, un pedagog francès, ha publicat un llibre fa un parell de mesos titulat, d'una manera clarament polèmica, «Et vos enfants ne seront pas lire ni compte», on diu coses d'aquesta mena. La pedagogia moderna solament serveix per justificar l'abandonament de les ambicions que abans teníem pels nostres fills. Sigui o no veritat això, el que aquestes paraules posen de manifest és que hem perdut la confiança incondicional que els nostres avis havien dipositat a l'escola. Les cultures sobreviuen gràcies a la força de les seves institucions, la institució escolar inclosa, repeteixo. Per això, quan una cultura comença a dubtar d'ella mateixa, és que ja no té institucions capaces de donar sentit a l'acció. Avui la pregunta rellevant ja no és la que plantejava Dostoyevsky, pot creure l'home civilitzat, sinó més aviat aquesta altra, pot un no creient ser civilitzat? És a dir, estic utilitzant la paraula creixent en un sentit molt ample, eh? És a dir, es pot ser civilitzat si no es creu en l'existència de fins superiors capaços de conduir-nos cap a les versions més altes de nosaltres mateixos? La crítica que es fa sovint a aquest plantejament és que la postmodernitat sap que no hi ha fins absoluts i que tota moralitat té un fons d'arbitrarietat. No ens sembla una crítica consistent, no perquè sigui molt radical, sinó perquè no ho és prou. Tota cultura, com tota llengua, està basada en prohibicions arbitràries i en arbitràries repressions instintuals. Però cal afegir que solament la submissió durant molt de temps a la norma arbitrària ens permet aspirar a la grandesa d'una forma cultural específica, d'un sonet, per exemple, o d'una sinfonia. I què és la dansa, sinó el sotmetiment arbitrari d'un ésser que, abandonat a la seva natura, es traslladaria a quatre potes als reptes de la lleugeresa? Cap cultura pot sostenir totes les seves creences racionalment. Per aquesta raó, una relació específica entre la fe, la raó, l'entusiasme i la vergonya és el substrat de tot ordre social. Dit d'una altra manera, no ha estat la societat la que ha portat la fe, sinó la fe la que ha portat la societat, en el ben entès que el fenomen de la fe és molt més ample que la fe religiosa. Tota cultura es basa en una fe compartida que cal preservar de la crítica indiscriminada, però l'home psicològic oposa els seus desitjos a l'arbitrarietat inherent a tot sistema de prohibicions i es sent una víctima incompresa d'un món massa impersonal. Sembla legítim preguntar-se, doncs, si pot continuar existint una societat de manera cohesionada si privatitzem la moralitat. Una llibertat que no estigui orientada per un criteri moral no incrementa l'autonomia dels ciutadans, sinó la seva desorientació. Però si els codis morals que feien possible la interiorització d'unes normes socials de conducta han perdut autoritat, es podrien plantejar en un llenguatge de la psicoanàlisi. Si el superjo es torna nihilista, què passa amb el jo? El 31 d'octubre del 38, un article de la revista Time feia un comentari elogiós a les escoles progressistes dels Estats Units que en aquell moment eren molt clarament majoritàries a tot el país. Després de repassar els seus mètodes de treball, l'articulista afegia
que aquestes escoles, quan un nen es mostra indisciplinat o de mal humor, no és enviat al director, sinó a un psiquiatre, cometes, que intenta trobar què és el que va malament a casa. És a dir, el que va malament a les condicions de partida. La literatura sobre aquest tema, especialment als Estats Units, és molt nombrosa. In Therapy with Ruth, es titula un llibre d'Eva Moskowitz. El Frankenstein o el model Prometeu de Mary Shelley es presenta amb tota claretat una criatura innocent i maldestrada a la que el seu creador no vol concedir el seu reconeixement, abandonant-la així a la soledat. El mal que provoca la criatura és fruit d'una culpa que la precedeix, però el seu jo és innocent. La demanda que el monstre li dirigeix com una pregària al seu creador és la següent: doneu-me la felicitat i seré virtuós. No li demana que li ensenyi el camí de la virtut per arribar a la felicitat possible almenys, com hauria fet un antic. Solament en possessió de la felicitat el monstre es podrà sentir un ser moral. Aquella invitació de l'ètica Nicòmac d'Aristòtil a veure'ns a nosaltres mateixos com arquers que apunten un blanc, amb la convicció de que la reapropiació de l'esforç esmerçat es proporciona en una segona natura, la de l'hàbit, sembla avui oblidada, malgrat haver estat un element essencial de la tradició pedagògica europea. Avui ens perdem sovint en disquisicions sobre la manera correcta d'agafar l'arc i ho fent amb tanta intensitat que oblidem la diana. L'experiència més diàfana de la dimensió política de la pedagogia política en l'edat contemporània es l'ofereix la Tercera República Francesa. Els grans pedagogs republicans, Jules Ferry, Victor Cousin, Alain, van crear un cos professional d'ensenyants, els famosos hussars noirs, i els van encomanar la missió d'aixecar els nens de França a la condició de ciutadans francesos. El mestre havia d'esperonar en els seus alumnes la consciència republicana perquè arribessin a ser ciutadans ben integrats en una república cohesionada al voltant d'uns grans valors, en primer lloc al voltant de la llengua comuna. En aquestes condicions, estudiar era un deure cívic i formar-se com a francès culte un honor. La gran ambició de la pedagogia política era fer ciutadans orgullosos de la seva condició i responsables dels seus actes. Avui proclamem amb gran cofoisme que volem fer ciutadans autònoms i crítics, però ignorant els perills de l'autonomia sense orientació i tendint de manera espontània a considerar crític únicament aquell pensament que coincideix amb el nostre. De fet, podríem definir la TDA com un excés d'autonomia amb manca d'orientació. Des de postulats ideològics molt diferents als de Ferri, el català Ramon Rocabado va escriure el Compendi d'Educació Civil el 1920, que va obrir amb aquesta pregunta: quin és el major bé que un ciutadà pot fer a la ciutat? La resposta de Rocabado és també ambiciosa i exigent: l'exemple de la seva conducta moral. Joan Roura Parella, un dels professors de l'Escola Normal de la Generalitat, va deixar escrit al butlletí d'aquesta institució, Escola Normal del 3 de març del 33, que la pedagogia és essencialment pedagogia de la cultura, però no d'una cultura genèrica i cosmopolita i formal, sinó de la cultura d'una comunitat, que és, diu ell, el conjunt de continguts i formes en les quals la comunitat s'expressa, subjectivitza. Quan la joventut no vol comprendre els valors heretats, s'afegeix, una cultura es troba en crisi. El més interessant de tot és que Roura Parella era prou clarivident per intuir, ja al seu temps, que hi havia una responsable d'aquesta crisi, la psicologia, perquè la psicologia separa l'individu del seu món. I quan es dona aquesta separació, l'educació perd el seu sentit, que és el de fer viure la joventut els valors subjectius continguts en la cultura. La separació de l'individu del món suposa la caiguda de l'individu en el jo. Hem aconseguit, de fet, que el narcisisme deixi de considerar-se un trastorn psicològic, donada la seva actual extensió estadística. És el que acaba de fer el DSM, que ahir van citar diverses vegades. Bé, algunes conseqüències d'aquesta reducció. Al meu parer, l'afebliment de la dimensió teleològica de la pedagogia ha tingut algunes conseqüències notables. Primer, la redefinició de la funció docent.
La feina docent ha perdut nitidesa i fins i tot gosaria dir que ha perdut també claretat moral. Doncs cada vegada sembla menys òbvia la manera correcta de tractar un alumne. Avui és imperatiu individualitzar l'atenció perquè tota individualització es considera un valor que no cal justificar. Més aviat el que cal justificar és l'acció homogeneïtzadora. El foment de l'activitat té bona premsa pedagògica, mentre que el de l'atenció, la concentració, l'hàbit de l'esforç sostingut, tot això gairebé ha quedat sense defensors. Si defenses el valor d'una bona classe magistral, insisteixo, d'una bona classe magistral, que és el de, ja sabeu tots, una cosa ben difícil de fer, ets una peça de museu. Una escola en silenci és per alguns una objecció a la seva qualitat pedagògica. Dos, cada dia apareixen noves síndromes. Algunes tan ridícules i infantils com l'anomenada, per posar la més llunyana de les nostres preocupacions immediates, com l'anomenada pomposament síndrome postvacacional, que ja s'ha convertit en un tema recurrent a la premsa cada setembre. Aquest símptoma trivial de la nostra trivial condició neurastènica s'eleva a la categoria de drama existencial i sempre hi ha especialistes disposats a emprar paraules grosses com ansietat, buit interior o dimissió interior. Tinc recollits gran quantitat d'articles sobre aquesta simpàtica qüestió. Un dels meus preferits és el d'un especialista que assegura amb tota serietat a la premsa que els que pitjor s'adapten a la recuperació de l'activitat laboral són aquells, mireu quina investigació més bona, que habitualment es troben disconformes amb la seva feina. Bé, tres, el domini creixent de les activitats terapèutiques. Al si de l'escola, aquest domini ha transformat la classe en un lloc d'observació de les causes hipotètiques del fracàs. Mentre hem negligit, crec jo, d'una manera cada vegada més clara els fins. De fet, parlem de valors, però els valors cada vegada obliguen a menys i amaguen els exemples. Entre l'estímul i la resposta s'ha instal·lat una sospita. L'alumne és solament responsable del seu èxit, en cap cas del seu fracàs. De fet, no hi ha fracàs. Hi ha malalties, síndromes, trastorns. La manca de voluntat ja no s'interpreta com una causa, sinó com una conseqüència d'alguna patologia amagada. El corol·lari és que l'ambició, la voluntat, l'esforç concentrat i sostingut, l'habituació, no tenen lloc en el discurs pedagògic dominant. 4. La preservació de l'autoestima. No ha d'haver consciència del fracàs. Per damunt de tot, cal preservar l'autoestima del nen i per això l'avaluarem amb alguna lògica inherent al seu procés, intentant estalviar-li al màxim la frustració de la comparació. A diferència amb el que fem amb els demés, amb ell sobrevalorarem la seva intenció i el seu interès i menystindrem l'objectivització dels seus resultats. Des que Nathaniel Bryan va publicar La psicologia de l'autoestima, el 69, el fracàs està oficialment prohibit a l'escola. No per això els alumnes han deixat de distingir entre una nota guanyada i una nota regalada o entre un elogi sincer i un elogi hipòcrita. I no per això s'esvaeix la seva consciència de la distància respecte a la mitjana de la classe. 5. L'emotivisme. Estem assistint al triomf d'una ideologia de l'expressió desinhibida de la intimitat. I aquí podrien tenir una altra definició de la TDAH. L'espontaneisme és més valorat que el silenci reflexiu i l'opinió improvisada més que l'argument meditat. De fet, l'emotivitat pública ja ha substituït l'opinió pública. L'home terapèutic ens diu contínuament: no em jutgis pels meus actes, sinó per la meva interioritat. Jo ja voldria actuar bé, però sóc víctima de les meves contradiccions. Jutgen, si us plau, per la manera com em sento. Predomini de l'acció. La reducció de la pedagogia política a psicopedagogia es pot expressar esquemàticament amb el lema de Claparet, el nen al centre, que posa de manifest una sensibilitat social nova envers el nen i en general envers la infància i la joventut, que apareixen com dos fenòmens psicològics nous a començaments del segle. Són molts els psicopedagogs que defensen que ni el nen ni el jove han de ser contemplats com a adults en potència, sinó com el que són. Però el que són és un moment d'un procés que si li neguem la finalitat, es converteix en activitat sense fi transcendent.
Aquí tenim una altra possible definició de la TDAH, activitat sense fi transcendent. Hem de convertir llavors l'espontaneïtat infantil i juvenil en el fonament de la seva educació. Ara bé, l'activisme pedagògic no és tan actiu com creu si està mancat d'orientació teleològica, perquè llavors no té la direcció d'una activitat superior que sigui capaç de guiar l'activitat immediata, introduint-hi els canvis de rumb i les pauses adients. Això ho va descobrir Dewey quan va veure que les escoles actives dels Estats Units, que eren, com he dit abans, clarament majoritàries als anys 30, feien molts més esforços per criticar l'escola antiga que per definir-se elles mateixes propositivament. Va escriure llavors un gran llibre, jo crec que totalment desconegut entre nosaltres, Experiència i educació, un llibret, que és una severa correcció de Democràcia i educació. Alain, en la mateixa direcció que Dewey, es queixava a França de que de tant obligar els nens a ser actius, acabem fent-los passius. Cal preguntar-se si l'escola moderna no és ella mateixa una institució hiperactiva i si la introducció a crítica de noves tecnologies no està fomentant més aquest hiperactivisme. Les neurociències. La focalització creixent de l'interès pedagògic en les condicions de l'aprenentatge està donant un gran relleu a les neurociències, que són rebudes per alguns pedagogs com la pedra angular del procés educatiu, malgrat que, de nou, són un intent d'explicar l'humà a partir del subhumà. Ara bé, encara que les neurociències són molt dignes de tota lloança, el que es fa passar per neurociències aplicades a l'educació es redueix molt sovint a soroll científic, que acostuma a ser o massa imprecís per fer-ne ús a classe o directament pedagògicament inútil. Hem de tenir molta cura a l'hora d'establir determinismes entre una imatge del cervell i el comportament humà. El cervell, i això no s'hem de cansar mai de repetir-ho, és una unitat funcional. Just poc abans de venir cap aquí, m'ha arribat un estudi, un està associat a determinades institucions i t'arriben determinats estudis. No? Hi ha un estudi d'una universitat que, amb aquesta conclusió meravellosa, la sinceritat està associada directament al nivell de testosterona, en la qual cosa doncs, els homes, les dones, els calbs, etc. serien... Això és una simplificació tan gran de la complexitat de la conducta humana. Bé, el tecnicisme. En la concepció de l'escola terapèutica, tot mal ha de tenir una resposta i llavors un tractament en consonància i, a més, la millora ha de ser immediata. Però si hi ha trastorns que solament es poden diagnosticar clínicament, el tractament no hauria de ser també clínic. Ahir, entre les coses importants que al meu pare es van dir, va estar el recordatori de que la medicina és un anar provant. A partir d'uns determinats símptomes, el metge pot construir una hipòtesi d'una possible síndrome. Per cert, Hipòcrates, que és el creador d'aquesta imatge, parla d'idea, i d'aquí la va prendre Plató, el concepte d'idea. El concepte d'idea té un origen mèdic. No? Doncs bé, a partir d'uns símptomes construeixes una hipòtesi, i aquesta hipòtesi què has de fer? Doncs contrastar-la amb un determinat tipus de medicaments i pràctiques, no? Terapèutiques. I se'n va provant, a veure què passa. Això ho fa el metge, però no és exactament això el que fem nosaltres. No és exactament el que fem nosaltres molt sovint a les palpentes i no tenim cap alternativa. No tens cap llum que et permeti dir el que li passa és això, el tractament és aquest i la cura començarà a manifestar-se a partir de tal dia. És una pràctica clínica. L'economicisme. L'oblit pedagògic dels fins polítics de l'educació ha deixat un buit a la reflexió educativa, però no a la societat. Per això ha estat ocupat immediatament pels actuals, i al meu parer paradoxals, creadors de finalitats polítiques, els economistes. Tot just quan l'escola es gira cap a la terapèutica, els polítics ho fan cap als economistes. A la llei Bert em remeto, però podria posar molt més exemples a diferents països. Em sembla
evident que avui són els economistes i no els pedagogs o els psicòlegs els que s'han guanyat la confiança dels legisladors. I a més ho fan amb els seus estudis, podien citar aquí 40.000 noms, però tampoc hem de fer propaganda de l'enemic, no? Estudis que a mi em semblen fins i tot impertinent, com els que associen TDAH en criminalitat, i es publiquen sense cap nota prèvia, d'una sèrie de coses que diu, això és científic i a més perquè té aquestes dades estadístiques, els mestres sabem, i això ho sabem, i és un saber molt valuós, que no treballem mai amb estadístiques, no treballarem en casos concrets, no? Conclusió, estic convençut que per entendre l'impacte pedagògic de la TDAH cal situar aquesta síndrome en el marc de l'escola terapèutica, perquè és una escola que ha fet seus com a trets positius molts dels símptomes que valora negativament quan els veu exacerbats amb el nen amb TDAH. Algunes observacions a partir del que he dit s'hi ha molt més directament implicades relacionades amb la TDAH. Primer, i recollint alguns aspectes que he dit generals per aplicar-los en el que realment ens interessa. La perplexitat docent. La primera qüestió que se li presenta a un mestre, almenys tal com ho veig, és la de saber si la TDAH està sobre o infradiagnosticada. Això és determinant per saber com ens hem de conduir. Els que no som especialistes ens veiem obligats a disposar la nostra fe en els especialistes. Però com els especialistes divergeixen, ens trobem en un inquietant terreny de ningú. En el meu cas, doncs el que faig és recórrer a les persones que mereixen confiança. Els hi pregunto i que em diguin. Entre les persones que he consultat, no avui, sinó perquè necessites, no?, tenir formada una opinió, doncs estan els següents. Per exemple, José Ramón Ubieto, una persona admirable, al que tinc una gran estima, psiquiatra barceloní, amic, habitual col·laborador de La Vanguardia. Precisament en un article d'aquest diari de fa pocs dies, el 26 de gener, a la pàgina 28, escrivia el següent. Alan Schwartz, periodista del New York Times, senyala en un interessant reportatge sobre el trastorn de dèficit d'atenció en hiperactivitat l'ús reincident dels psicoestimulants en nens procedents de barris desfavorits com a estímuls de millora, independentment de si compleixen o no el diagnòstic. Jo no sé si això no està vorejant el Codi Penal, el que s'està plantejant aquí, però en tot cas aquí està a La Vanguardia un article. Tinc més gent a la que consulto. Per exemple, Maria Àngeles Quiroga, professora de Psicologia Diferencial de la Universitat Complutense. I quan li consulto que em doni la seva opinió, em diu amb tota seguretat, si voleu en un to col·loquial, però amb tota seguretat, que ella creu que el TDAH funciona a la pràctica com un nou calaix de sastre, com abans ho va fer la dislèxia, el quotient intel·lectual baix o la disfunció cerebral mínima. Del mateix pare és una altra persona, Immaculada Moreno García, de la Universitat de Sevilla, segons la qual, em diu, el 40% dels casos de TDAH és diagnosticat de forma errònia i llavors tractats amb medicaments de forma innecessària. Un altre amic em fa arribar un parell d'estudis. Estic resumint simplement quina és la meva visió a partir de les dades que em proporcionen la gent que em mereix una confiança. Té un altre amic que em fa arribar un parell d'estudis. El primer és de la Universitat Canadenca del British Columbia, que assegura que els nens nascuts al desembre tenen un 39% més de possibilitats de ser diagnosticats amb TDAH que els nascuts al gener. El segon estudi està dirigit per uns economistes que després d'examinar nens canadencs i nord-americans amb TDAH suggereixen, entre d'altres coses, que el tractament millora de manera significativa el comportament dels nens, però que té efectes poc consistents en el rendiment cognitiu. Jo ahir, després de sentir tot el que vaig sentir, no podia treure'm del cap la imatge d'Anna Sanz. Anna Sanz, sabeu que és neuròloga del Sant Joan de Déu, una persona que evidentment sap moltíssim més que jo, de la que també m'he de refiar, que podria estar no una mica divergent, sinó a les antípodes. De fet, gent molt especialista que treballa al Sant Joan de Déu, jo els he sentit dir que és una vergonya que encara hi hagi dels psiquiatres atenent casos de TDAH. Ens trobem en un terreny en disputa
entre pedopsiquiatres, com es va dir ahir, i neuropediatres. I convé tenir clar que les relacions entre ells són molt més tenses que el que la bona educació dels ponents d'ahir va deixar entreveure. Més enllà dels especialistes, doncs tenim el que circula pels mitjans de comunicació, no? Ja he posat un exemple, la Vanguardia. Però per internet circulen informacions molt alarmistes sobre els efectes dels fàrmacs emprats per la TDA. I a més són les informacions que primer reben els pares, que quan els diuen una cosa van a internet, miren i de seguida els van amb aquesta idea. Aquestes informacions adverteixen, per exemple, que el focalin pot provocar pensaments suïcides i que 11 adolescents han mort al Regne Unit mentre prenien Ritalin. Cercant informació sobre aquesta última qüestió, trobo que el Daily Mail se'n fa ressò afegint-hi que, cometes, les persones en hiperactivitat han existit sempre, però mai abans hi havia hagut un negoci tan gran al seu voltant. Clar, tanco les cometes. No entro a valorar el contingut d'aquestes notícies. Em limito a constatar el fet de la seva circulació i la perplexitat inevitable en el moment que vols ser objectiu. Com sortir d'aquesta situació? Seria molt desitjable que el diagnòstic clínic, i aquí el que diré ara és de fet una pregunta que us dirigeixo, diguem-ne que forma part de la meva preocupació però que no tinc resposta i segur que entre vosaltres hi ha experiències que, és a dir, que obro ja el torn de preguntes i respostes com una pregunta de la meva part. Com sortir d'aquesta situació? Seria molt desitjable que el diagnòstic clínic estigués sempre recolzat en una avaluació objectiva dels nivells d'atenció del nen. Això es permetria comparar el seu nivell atencional amb el de la població general, obviant l'inevitable biaix d'una classe concreta i de la competència pedagògica del mestre. És obvi que no tots els nens estan mantenen la mateixa actitud d'atenció amb tots els mestres, perquè hi ha una variació molt clara. Diu, això ens permetria, si ho disposéssim d'aquesta prova, comparar el nivell individual d'atenció amb uns criteris molt més amples, no?, que el de la classe. Estic pensant en una prova en concreta, el test d'Ibisa, el de discriminació visual simple d'arbres. Aquest test sembla avaluar bé el que podrien anomenar la hiperactivitat de la psicomotricitat grossa, però, i aquí està el meu dubte, no estic gens segur que hi hagi una correspondència clara entre la hipermotilitat grossa i la fina. Alguns nens posen de manifest la seva hiperactivitat amb un excés de control de la seva psicomotricitat fina, per exemple, prenent el llapis en una força extraordinària. És com si la seva hiperactivitat els portés a una acumulació d'una tensió que mai no acaba manifestant-se. És això, hiperactivitat? Plantejo els que us deia. Jo crec que sí, que el podem plantejar en aquest sentit. Si això és cert, la hiperactivitat es pot traduir en lentitud i llavors resulta molt més complexa la seva avaluació. La consellera Irene Rigau va assegurar la quarta jornada de TDA organitzada per l'Associació TDA Catalunya que totes les escoles catalanes disposarien d'un protocol, un protocol més que l'afegi, que legalment tindria la forma d'una instrucció d'obligat compliment amb la intenció que els professors siguin, cometes, metges de capçalera dels alumnes amb problemes i puguin gestionar les classes i les reunions familiars, a més de ser una eina de diagnòstic i tractament. El problema és que les coses no van així a les escoles. Potser hauríem de plantejar-nos com a objectiu que fossin d'aquesta manera i hauríem de refinir el paper del professor en aquest sentit com alguna figura semblant al mestre de capçalera, però jo crec que no van així avui. En primer lloc, sembla obvi, no tots els mestres tenim la mateixa capacitat per dirigir l'atenció dels nostres alumnes. I llavors, si el prediagnòstic del mestre té com a referència la mitjana de la pròpia classe, s'està introduint un doble element subjectiu en el diagnòstic. Un mestre necessita anys per poder afinar la seva capacitat diagnosticadora. En segon lloc, perquè els alumnes amb TDAH i d'altres símptomes que té un mestre a la seva classe, i això ens sembla que és un element, no sé si generalitzat,
però almenys que jo l'he contactat o l'he constatat amb diferents persones amb les que he parlat. No? A més, que deixa una situació d'inseguretat també molt clara. Deia que, en segon lloc, perquè els alumnes amb TDAH i d'altres símptomes que té un mestre a la seva classe acostumen a estar diagnosticats i possiblement tractats o no tractats d'acord amb la visió específica de la TDAH per part d'un especialista. D'aquesta manera, un mestre pot observar els mateixos símptomes en dos alumnes i descobrir que segueixen tractaments oposats. Sembla assenyat, no imposar el criteri docent al familiar, però aquesta discreció no està absenta de riscos, a més de reduir notablement l'autonomia del professor. No és gens inusual que en cada cas els pares i l'especialista pretenguin imposar-li al mestre un criteri d'avaluació de tractament i d'avaluació també del nen. Per cert, quin ha de ser aquí el paper de la inspecció? Personalment estic convençut que el mestre amb experiència és el més capacitat per veure si un tractament determinat està donant resultats o no. Si es vol saber si determinat tractament millora de manera significativa el comportament dels nens i si aquesta millora té o no efectes significatius en el seu rendiment cognitiu, preguntem-li al mestre, que és el més capacitat, insisteixo. Ahir es va dir, el doctor Cornellà, a més, molt bona intenció, insisteixo, la importància de donar orientació als mestres. Estic convençut, hem de donar orientació als mestres. Però algú ha de rebre orientació dels docents, perquè hi ha molt saber acumulat que no té sortida. Molt, molt saber acumulat que no té sortida. Crec sincerament que no hi ha ningú, insisteixo, més capacitat que el mestre per avaluar objectivament el comportament d'un nen. Però els especialistes tendeixen espontàniament a dir-li el que ha de fer i poques vegades es mostren disposats a prendre en consideració el seu criteri. Els mestres tenim més coneixements de la realitat de la nostra classe que ningú, especialment, cal dir-ho, els mestres de curs, els generalistes, i no d'assignatura, que és el que s'està imposant en la hiperespecialització de la docència. Associat a aquest element, hi ha un factor, al meu parer també, absolutament paradoxal, però que jo veig que s'accepta amb normalitat per la majoria, tant dels docents com dels especialistes, i per tant és ben probable que aquí la paradoxa només manifesti el meu desconeixement de la situació. Però ens resulta molt paradoxal el paper tranquil·litzador del diagnòstic. Els pares es senten molt alleujats en quan tenen un diagnòstic de TDAH. Malgrat la subjectivitat inherent a tot diagnòstic clínic, veuen reduir-se la seva incertesa en quan disposen d'un nom per etiquetar el que li passa al seu fill. Però per què un diagnòstic té aquest efecte tranquil·litzador? Cada família és un món, però sovint els pares deixen veure el seu fill com un agent responsable de la seva conducta, per passar a veure'l, a partir del diagnòstic, com el portador d'una malaltia que justifica clínicament la seva conducta incontrolada. No estic gens segur que això sigui beneficiós ni pels pares, ni pels nens, ni pels mestres. A més, podríem parlar de fins a quin punt el diagnòstic està lligant de facto a les mans dels mestres. L'avaluació. Només diré dues coses perquè aquest és un tema que també mereixeria unes jornades senceres. Simplement plantejo una pregunta. És significativa o no la distància d'un nen respecte a la mitjana de la seva classe? Jo com a pare no en tindria prou en dir-me el que està fent. Vull saber també com evoluciona la seva distància amb el o a la proximitat o distància, no?, amb la resta. Tenen els pares drets a saber-ho. Bé, la TDAH afecta directament a allò que al meu pare hauria de ser la finalitat essencial de l'escola, l'educació de l'atenció. És a dir, de l'atenció profunda, de l'exercici sostingut i de la capacitat per a postergar la satisfacció del desig. Quan parlo d'aquesta cosa sembla que estigui defensant no sé quins exercicis espirituals, no? Simplement el que entenc per capacitat per postergar la satisfacció del desig, em refereixo a l'exercici que fa quotidianament un pastisser de resistir la temptació de menjar-se els ingredients mentre està cuinant un pastís. No estic dient cap altra cosa. No?
Tinc la sospita que l'increment de casos de TDAH es pot veure com una impugnació de la feina de l'escola, encara que, si he de ser completament honest, no sé ben bé si aquest increment es deu a que l'escola ha estat fins ara cega a determinades problemàtiques infantils o a que l'abandonament de l'educació de l'atenció està fent sortir a la superfície les conseqüències d'aquest abandonament. Aquesta és la meva perplexitat personal. Podríem parlar aquí de moltíssims elements o moltíssimes mostres o índexs que apunten cap a aquesta direcció. El meu parer, tan preocupant com la TDAH, és el que jo alguna vegada anomeno, i en tot cas us proposo aquí, si voleu, irònicament per plantejar-lo, és la síndrome d'insuficiència cultural, la SIC. Dins l'escola, molts nens amb problemes d'aprenentatge estan sent atesos de manera personalitzada amb el suport educatiu personalitzat, ja ho sabeu, el CEP. Crec que ha arribat l'hora de preguntar-nos si l'escola no ha d'entomar de manera valent la responsabilitat d'oferir als nens els estímuls culturals que en determinats casos la família no pot donar. Tots sabem que, per exemple, les diferències de competència lingüística dels nens en arribar al primer dia a classe són enormes i que aquestes diferències expliquen moltes diferències posteriors. Hi ha una greu síndrome d'insuficiència cultural a l'escola, en alguns casos, no, en alguns nens, que sembla no tenir advocats defensors. Igualment sabem que a tercer de primària, per mi un dels cursos més importants de tota l'escolarització del nen, si no el més, al meu parer, sabem que a tercer de primària, quan els nens deixen d'aprendre a llegir per passar a assolir nous aprenentatges mitjançant la lectura, petites diferències de comprensió lectora poden donar lloc a grans diferències acadèmiques. De fet, tots els mestres saben, en els primers cursos de primària, quins alumnes són candidats al fracàs escolar. Ximo Prats planteja que fins i tot a quart de primària ja es poden detectar a les nostres escoles el 30% de nens que fracassaran. Això ens obliga a preguntar-nos si l'escola redueix les diferències culturals d'origen o no. Si volem fer de l'escola un instrument efectiu de promoció social, hem d'assumir que el que determinats nens no rebin del mestre no el rebran de ningú. Caldria, doncs, replantejar-se seriosament si són justos donant a tots els nens el mateix nombre d'hores lectives. La meva proposta va molt més enllà del CEP. El que proposo és replantejar totalment l'horari escolar. Clouré amb dos apunts. Primer, si cal medicar, que es mediqui. No crec que els pedagogs tinguin molt a dir al respecte. Ahir mateix ens va assegurar que el Departament d'Ensenyament no entra ni surt cometes en el tema de la medicació. Però ha de sentir els mestres, que tenen molt a dir sobre els efectes de la medicació i de la no medicació, i establir algun criteri, si més no a les escoles públiques, o alguna recomanació. Clar que s'ha d'entrar. En una situació tan polèmica, jo crec que el departament no pot dir no entrem. No podrà imposar, no podrà prohibir, però algun reforçament, algun recolzament ha de tenir el mestre. En qualsevol cas, no hem de fer de la deficiència cap justificació de res. No hi ha cap noblesa en una deficiència, tampoc, òbviament, res d'ignoble. La noblesa estarà, en tot cas, en la voluntat de superar-la, però he sentit dir a més d'un mestre que els nens amb TDAH no és que no vulguin esforçar-se, és que no poden. Són aquests mestres conscients del que estan dient? Crec que una observació superficial dels nens amb TDAH ens demostra que no són ni abúlics ni apàtics. Quan volen realment una cosa, saben molt bé què han de fer per aconseguir-la. Si no tenim cap possibilitat de connectar pedagògicament amb el que tinguin de resta de voluntat, no tenim cap possibilitat educativa. Podem plantejar-nos també si la medicació és la que ens pot permetre, doncs, fer aflorar aquesta voluntat per poder incidir en ella i a partir d'aquí proporcionar-li experiències d'ordre, coneixement, equilibri, atenció, etc. Personalment, crec fermament que no hi ha cap situació humana que no pugui millorar en un grau o en un altre amb un esforç suplementari. I crec també que en aquest convenciment rau la dignitat de la nostra feina. Doncs què és un mestre sinó el gelós amant del millor que el seu alumne pot arribar a ser? Un darrer consell. Em manifesto radicalment contra la pedagogia de les frases rodones. Posaré un exemple que sembla contemptar tothom. Einstein,
Tots són uns genis, però si jutges un peix per la seva habilitat per escalar un arbre, viurà tota la seva vida creient que és estúpid. Tanco les cometes. Això ens sembla satisfer a tots, perquè quina idea més meravellosa. Bé, la nostra realitat no hi cap en cap teoria. És molt més complexa. Per això és tan difícil explicar-la o fer-se-la comprendre a qui no l'ha viscut. Aquella pregunta que a vegades se dius què has fet avui? Plantejada un mestre et deixa absolutament perplexa perquè dius, i què he fet avui? Si no has fet una casa, no has fet una obra objectiva clara, no tens allò de dir, he fet això, no? I, però estàs absolutament esgotat, que no pots donar dues passes. No? Què he fet avui? Com explicar aquesta dificultat per dir què he fet avui? Que va acompanyat amb un cansanci d'haver estat pues, a fer el que hem estat fent. Totes aquestes coses que no tenen una manifestació objectiva clara, però que et van doncs, arrencar la vitalitat, no? Hora a hora. Deia, la nostra feina és molt difícil explicar-la o fer-se-la comprendre a qui no l'ha viscut. No hi cap en cap teoria, menys encara hi cap en una frase feta. A més, aquestes frases fetes tendeixen a fer-nos creure que hi ha una mena de providència repartint equitativament els béns entre els homes. Doncs no. La natura juga sovint als daus. I aquí està la nostra grandesa. En reconeixen en el més feble una dignitat humana equiparable a la qualsevol altre home. Precisament per fer de contrapès de la natura. Però la dignitat d'una persona en un problema no rau ni en la seva feblesa ni en la nostra llàstima. La seva dignitat rau, tret de casos molt extrems, en la seva capacitat per portar la seva natura cap a la millor de les seves possibilitats. Recordeu una imatge amb aquella acabo, la reina d'Àfrica, Catherine Hepburn i Humphrey Bogart. Allò que li diu Humphrey referit a la seva addicció a l'alcohol, dius que està a la meva natura, i la resposta de la Hepburn, però és que la natura, amic meu, és el que hem vingut aquesta vida a superar. Això és tot. Moltes gràcies. Gràcies, professor Guri. Prou pensament, prou contingut. Aprofitem aquests 10 minuts, que són els que tenim per preguntes o les màximes intervencions. Preguntes o... preguntes o intervencions assertives, vull dir, perquè això em sembla que dona per força. Sobretot els que no vau tenir oportunitat o estava atreçada, sentiu-vos avui a primera fila. Aprofiteu ara, que després no tenim el temps. Sí. Bé, professor Luri, has parlat de la neurociència com una moda que s'està imposant. Ara, has parlat de la neurociència com una moda que s'està imposant i que no es pot estudiar, lògicament, d'una manera doncs, aïllada i que sense un coneixement del comportament del nen, de la seva evolució, del seu context, dels seus interessos, motivacions, evidentment doncs, no pot contribuir a cap intervenció educativa correcta. Però ja que parlàvem de neurociència i que els mestres en sabem molt poquet, a mi hi ha un tema que em preocupa i avui que estàvem, doncs quan preparàvem tots els materials per exposar en aquesta jornada d'avui que relacionàvem o volíem doncs, parlar una miqueta dels canvis socials que van més enllà de la institució escolar, sinó els canvis doncs, de tota la societat en general i com aquests podien influir en els canvis en el cervell o en aquest, el tema que ens ocupa el TDAH, doncs vam estar observant molts anuncis publicitaris i realment ens vam plantejar, i és el tema que volia encetar, doncs, ens vam plantejar, vam veure uns anuncis de joguines de nens i realment vam veure que a cada segon hi havia tants canvis d'imatge, aquesta sobreestimulació auditiva, visual,
I després, tot fent una petita recerca, vam veure que antigament la publicitat, els nens, tots sabem que estan exposats, hi ha nens que estan exposats més hores del compte a la televisió. Vam veure que antigament la publicitat es basava en la psicologia, en veure com es podia vendre aquell producte creant una emoció, en aquest cas amb el nen, però que ara han anat més enllà i que ara s'estan basant en la neurociència, és a dir, com a través de la imatge, a través del text, a través de la distribució, a través del so, pot activar certes zones del cervell. Clar, ens vam quedar molt amoïnats, perquè vam dir, a veure, realment els publicistes saben neurociència i en canvi els mestres no en sabem res. I bé, ens vam arribar a plantejar com un nen que està exposat a aquesta velocitat d'inputs, clar, fins a quin punt no li pot dificultar la concentració a l'aula? Sí, a veure... Jo proposo algunes intervencions més i tu decideixes contestar integralment o com et sembli més adequat. Tenim alguna oportunitat més? És que si no, millor no us queda, eh? Anem-hi, doncs. Sí? Sí. No, és que això em sembla molt interessant. A veure, jo, si he parlat de la neurociència com a moda, ho retiro totalment. Ho retiro totalment. No solament no em sembla una moda, sinó que em sembla un camp d'investigació fabulós. Fabulós. El que sí que poso en qüestió és l'aplicació immediata dels descobriments de la neurociència al comportament. Per dues raons. Perquè crec, el que us deia, que el cervell no és un agregat de parts que tocant aquesta tindràs aquest comportament. No es tracta que hi hagi uns botons que toquen aquí. El cervell és una, al meu parer, evidentment, que tampoc és que estigui improvisat, doncs és una unitat funcional. I per tant, funcionem amb tot el cervell, amb tot el nostre cos, amb tota la nostra memòria, amb totes les nostres relacions afectives, el comportament, allò que es manifesta d'una manera espontània, a vegades com un acte reflexe, és el fruit d'una complexitat estructural immensa. Per tant, el màxim respecte a les neurociències. El que sí que veig... Aquí hi ha un llibre que us recomano, no sé si coneixeu, un psicòleg cognitiu nord-americà, Willingham, el darrer llibre tracta precisament, diu, era que, com podem traduir, no? Com podem traduir els avanços de les neurociències a l'aprenentatge? I resulta que és molt difícil. Per exemple, us diré una cosa, quan els neurocientífics descobreixen que per la retenció de coneixements o de continguts la repetició és important, nosaltres no podem agafar i dir, doncs molt bé, doncs estaré tot el dia a classe repetint coneixements o continguts. Insisteixo que sobre el comportament nosaltres sabem moltíssim. Més encara, crec que disposem d'una eina per explotar extraordinària, que és la història de la pedagogia. L'altre dia vaig estar en un lloc en el que volien plantejar, imaginar com seria l'ensenyament del futur i estaven parlant i dibuixant aquesta escola del futur. Jo estava molt acomplexat i volent intentar no dir res, però com em van insistir, els vaig dir, mireu, em deixeu absolutament perplexes, perquè l'escola del futur que esteu dibuixant coincideix exactament amb una escola de 1909 que es va aplicar als Estats Units al sistema Gehry. Doncs, sigui el que sigui, la història de la pedagogia té molts exemples d'ensenyament reeixit i ensenyament... No ens donaran res de la qual la història de la nostra pràctica no tingui experiències. El que sí que passa, i això em sembla preocupant, és aquest intent de fer d'un saber humà importantíssim, que és aquest saber relacional del mestre en la seva classe, menys tenir-lo davant d'un saber que es considera sí científic, que ho és científic, però el fet que sigui científic vol dir que obeeix a una lògica interna d'un discurs determinat, no que aquesta lògica interna sigui aplicable estrictament a la manera com jo he de tractar des que tinc ús de raó pedagògica, he sentit dir contínuament aquesta qüestió. Fa molts anys, o potser no fa tants, en la primera sessió de Sony Mac que es parlava de televisió i educació. I era, sí.
Recordo perfectament, ara millor no dir noms, però hi havia persones molt, en aquest moment algunes d'elles amb molta autoritat, es va presentar el ministre d'Educació d'un país, deixem-ho així, amb una teoria absolutament, em sembla esbojarrada, però que va tenir un ressò extraordinari, que deia: com s'avalua la intel·ligència amb aquest tipus d'exercicis? Doncs si fent, utilitzant la televisió per practicar, per fer pràctiques en la població amb aquests exercicis, incrementarem la intel·ligència general. Va tenir una quantitat d'aplaudiments extraordinaris. Les coses no funcionen així. Les coses no funcionen així. I insisteixo, sobre la complexitat, quan nosaltres venim cansats i ens diuen què has fet, i el que has fet és que això de que ara es tracta tant la complexitat com un tema categorial del nostre present, doncs és això el que estem fent nosaltres. I no, al meu parer, si estic absolutament convençut, i és un tema a més que m'ha preocupat molt, perquè com veus, i això està demostrat científicament, o això no sabem, què coi que no sabem? Sabem moltíssim. El que passa és que hem de, d'una vegada per totes, hem de donar un cop damunt la taula de dir: som especialistes en moltes coses i som especialistes en el comportament dels alumnes i ningú sap més que nosaltres. I ja està bé d'anar darrere a veure quina és la darrera paraula de moda per veure què ens pot ensenyar científicament. També he de dir una altra cosa. Parlo sempre del mestre amb experiència. I també som conscients que per tenir experiència has d'haver ficat la pota unes quantes vegades, que és exactament el que li passa al metge i el que es passa a tots. I per això forma part la realitat. Bé, sobre la sobreestimulació general, sembla evident. Però també sembla evident una qüestió que no crec que obeeixi en absolut a cap modificació del cervell dels nostres nanos, sinó a un abandonament real de la pràctica lectora. Per què els nostres nanos són incapaços de llegir una descripció d'una pàgina en un llibre? Doncs això és una dificultat real. Com han respost les editorials? Eliminant les descripcions. Avui la literatura infantil és bàsicament concebuda com un exercici d'entreteniment. No d'educació de l'atenció, perquè mireu, quan us parlava de tàctiques o de tècniques o d'estratègies d'educació de l'atenció, tradicionalment la lectura profunda, ha estat l'eina fonamental d'educació de l'atenció en Occident. És una eina que nosaltres hem abandonat. Jo crec que l'hem abandonat totalment, a més la lectura profunda, no la lectura super, o la lectura en veu alta, etcètera. Si agafeu el que està passant amb els nostres nanos, els nens catalans de fet llegeixen molt, són dels que més llegeixen d'Europa. Per quina raó, quan arriben a l'adolescència, sobretot els nois, abandonen totalment la lectura? Perquè si els donem la lectura com una activitat d'entreteniment, després no pot competir com a entreteniment amb d'altres eines. Bé, d'això podríem parlar moltíssimes coses. Hi ha un element també aquí que s'ha de dir. Sí que crec que podria haver un element en el comportament que podria afectar com un tòxic en el cervell. I aquí sí que em sembla preocupant, i aquí també he de deixar parlar als especialistes, que és la manca de son dels nostres nanos. Jo quan em parlen de quina és l'obligació dels pares, jo dic que són tres: estimar-se davant dels seus fills, posar un plat damunt la taula als seus fills en el lloc adient, i que portin i que vagin a l'escola doncs en el son corresponent a les hores de descans nocturn corresponent. Sembla, les dades que tenim, és que en els darrers 30 anys s'ha disminuït aproximadament mitja hora, no? L'hora de son d'això, però tu saps molt més que era el país. Si aquest és el ritme, doncs així que no sembla una hipòtesi descabellada dir que està tenint un efecte tòxic en el cervell. Però deixem també... Has esmentat que les lectures cada cop són més superficials, són un entreteniment que es queda substituït per un altre entreteniment molt més interactiu en aquest moment pel jovent.
Jo tinc fills amb els quals em costa molt que llegeixin lectures serioses, lectures més enllà del que és la pura fantasia que els hi continua sobreestimulant, perquè són aventures constants, situacions constantment molt, molt estimulants que els agraden i que, bueno, que mantenen la seva atenció a base d'això, no d'una reflexió ni de saber pensar. Després acaben el llibre, et faran un resum de 3 paraules i s'acaba, ja està, no saben fer res més, o els hi costa fer res més. El tema de les empreses, ara entro a la part econòmica que has parlat tu, els polítics entren, escolten els economistes i diuen, escolta, quins alumnes necessitem per la societat de la informació i de la comunicació, per la societat del coneixement, per produir, per ser elements actius a la societat que produeixin. Però és que la mateixa societat a la qual van a produir està produint la distorsió dels alumnes, és a dir, la societat de consum que ens obliga a mantenir aquesta societat està intoxicant els nanos constantment. Això és una roda que no acaba mai, és un peix que s'ensaga la cua. De quina manera podem des de l'escola, jo parlo ara com a pare, les famílies i les escoles podem, no sé com podem donar un toc d'atenció en general als poders públics, a la societat, a les empreses, escolteu, esteu intoxicant els alumnes que després voleu que siguin excel·lents. Com ho trenquem, això? Sí. A veure, dues coses. Sembla evident que en el conjunt de la literatura infantil i d'altres, el cine, etcètera, l'autèntic protagonista és l'acció. De fet, podríem dir que el pobre Jules Verne no té res a fer avui perquè entre Tarantino i Verne, doncs Tarantino ha guanyat la partida d'una manera claríssima, no? El protagonista és l'acció. I això suposa doncs, un consum immediat d'estímuls, no? Un consum immediat d'estímuls i, de fet, l'esquetx s'està introduint també com a eina pedagògica, perquè com que hem d'estar contínuament guanyant l'interès, bueno, aquí és que això seria extraordinàriament llarg. Però, mira, us diré el que, honestament, jo des de fa un temps em defineixo a mi mateix com a conservador, perquè crec que em dona una llibertat de pensament extraordinari. Si dius que ets progre, ja saps, tothom sap el que has de dir. Si dius que ets conservador, pots dir el que vulguis, perquè deixes, soc conservador. I em dir això vull dir, bàsicament, que crec que hi ha unes constants a la natura humana. Estic convençut que hi ha unes constants a la natura humana. Que l'educació de l'atenció, dels hàbits, la formació dels hàbits, la capacitat, el que deien abans, per retenir la resposta a un estímul el temps que consideris adient, que el vocabulari, que un vocabulari ample no és cap altra cosa més que la cultura en acte, la teva cultura en acte. És a dir, totes aquestes coses no tenen substitut. I estem tan pendents de com introduir innovacions per estar al dia que ens oblidem de la pregunta per les permanències. Jo defenso que hi ha certes coses que no han passat de moda i per molt que les oblidem, doncs després resulten que la societat les exigeix. Però tu saps treballar, tu tens, per exemple, capacitat per mantenir l'atenció sostinguda al llarg del temps. Bueno, no voldria... Però és apassionant, aquest tema. Bé, se'ns ha anat el temps. Poder havíem de trobar més agilitat en les intervencions i podem parlar-ne en aquests 15 minuts de pausa, si cal els 20, que eren els que teníem en programa. Em pertoca presentar el doctor Sunyer, que no puc dir que és impresentable, perquè, evidentment, no, vol dir que no li cal presentació. Vull dir que no cal presentació. Doctor en Medicina, catedràtic i codirector del Centre de Recerca d'Epidemiologia i director del projecte IMA. Ell mateix farà la seva una mica la presentació dels projectes i de la raó per la qual, d'alguna manera, l'han convidat a participar en aquesta sessió i a les aportacions que ens farà. Gràcies. Moltes gràcies per donar-me aquesta oportunitat. Val. Comparteixo totalment amb el Gregori Luri això de la part, jo també ho visc d'aquesta manera, jo explicaré la meva part. I voldria explicar-vos abans el context de la meva part perquè enteneu d'on ve el que jo explicaré. I per això jo crec que caldria que definís què és l'epidemiologia, perquè estic segur que molts de vosaltres, encara que us sona la paraula, no acabeu de saber molt bé de què es tracta. I això d'epi, demos, logos, vol dir l'estudi sobre les poblacions. És a dir, el que els epidemiòlegs fem és
estudiar les malalties o els fenòmens de salut, no des de la diagnosi i el tractament d'un cas i un cas, sinó estudiem conjunts de població. El fet d'estudiar conjunts de població ens permet entendre les causes i la distribució de les malalties amb el fi de poder fer intervencions i, si pot ser, prevenir-les o, un cop han aparegut, doncs donar pistes sobre com curar-les o gestionar-les. No? De manera que el que nosaltres fem són estudis amb grups de població a poder ser de la població general, perquè és quan tenim una visió més completa d'aquests fenòmens de salut, perquè molts no s'expressen en la consulta d'un metge, perquè no hi van, o els que hi van són d'una manera especial. De manera que la meva visió no ve ni des d'una consulta ni des de l'escola. Jo aquí sé poc, molt poc de pedagogia. A propòsit de l'estudi INMA. L'estudi INMA és un estudi de cohorts. Cohorts és una eina que nosaltres tenim, ve de les cohorts romanes, que nosaltres agafem un grup de població general i l'anem visitant en el temps, de manera que la nostra intenció és que al començament estiguin naïfs, blanques de qualsevol fenomen de salut, i puguem estudiar els factors que aquesta cohort, com estan distribuïdes, i al llarg del temps van apareixent els fenòmens de salut i intentem relacionar allò que passava amb l'inici amb allò que va apareixent al llarg de la vida. Bé, he de dir que el meu grup i altres, el tombant del segle passat, ens vam posicionar d'una manera molt clara amb una cosa que jo entenc que la psicopedagogia ja sabia des de fa molts anys. Almenys jo ja l'havia llegit a la meva dona llibres que deien tu sé jo abans 6 anys. Bé, el que nosaltres vam començar a estudiar és que allò que passa a l'inici de la vida, durant la gestació o els primers anys de la vida, tenen un efecte d'impronta que els ecòlegs ja coneixien, o fins i tot els botànics, però que en medicina mai s'havia estudiat, en les cohorts que expliquen per què apareixen fenòmens de salut i fins i tot malalties que poden aparèixer a la senectut. I poden tenir part dels seus orígens en allò que va passar durant la gestació. De manera que les nostres cohorts, i aquest estudi INMA, són cohorts de gestant des de l'inici de la gestació. Voldria fer un apunt sobre una cosa que ha dit en Gregori Luri, que crec que és important perquè entengueu la meva part. Jo després he entès el que ell volia dir, però m'agradaria matisar-ho. Ell ha dit que el cervell és una unitat funcional. I jo crec que he d'expressar el context de com entenem nosaltres el cervell. O sigui, és cert, per exemple, que amb Alzheimer, i per nosaltres Alzheimer té molt a veure amb el desenvolupament a l'inici de la vida i com es va desenvolupant aquest cervell, i l'únic que passa és que Alzheimer és el mirall, és allò com va caient el coneixement cognitiu a l'altre extrem de la vida. Bé, amb Alzheimer, per exemple, hi va haver-hi aquell estudi tan famós a Science d'aquella comunitat de monges en què quan es morien els hi feien les autòpsies. I aquelles que cantaven i tenien una vida activa, que seguien llegint i cantant i aprenent textos, tenien el cervell ple de forats, però no tenien funcionalisme d'Alzheimer. De manera que és cert que hi ha un desbalanç entre l'estructura i la funció, però el cervell és estructura. Claríssimament, no només és funció, és estructura. I la funció crea estructura. Si no es creen xarxes neuronals, i recordeu que cada neurona arriba a fer 100.000 contactes, no hi pot haver-hi aprenentatge. I és l'aprenentatge que va creant la xarxa neuronal. I això sobretot passa els primers 4 anys de vida, on el 90% del cervell ja està estructurat. Evidentment, nosaltres a la nostra edat encara estem creant alguna xarxa neuronal, però els que volem aprendre a tocar el piano ens costa sang i fetge perquè no podem estructurar el cervell. De manera que el cervell també és estructura. I això té molt a veure amb l'epidemiologia i amb la medicina.
perquè el gran debat que nosaltres tenim, i amb TDA crec que és molt apropiat, és dir, bé, tot això és nature. És el que deien els grecs, que bé, tot ja estava predestinat i tot és genètica. I amb TDA hi ha una corrent molt forta que diu que hi ha una influència dels gens molt important en la seva gènesi. I això té a veure amb l'estructura i l'estructura té a veure amb la funció. La nostra visió és que ells deien nature o nurture, és a dir, a l'ambient. I aquí Hipòcrates era molt important, és a dir, com l'ambient també pot jugar un paper important. I jo crec que aquí lliga molt amb la pedagogia, perquè si tot és genètica i no podem influir, ja no cal que intervinguem ni fem res. I al mateix temps amb la medicina preventiva. Si nosaltres creiem que no tot està en el codi genètic, és perquè entenem que hi ha determinants socials, familiars, ambientals, que gestionen aquesta genètica. De manera que en aquests moments, en els nostres estudis, estudiem el que se'n diuen fenòmens epigenètics, per sobre de la genètica, per sobre del codi genètic, en què hi ha factors que obren i tanquen la replicació dels gens i fan que no la càrrega genètica per ella mateixa no sigui la que porta una expressió i una funció, sinó que sigui aquesta càrrega genètica com interactua amb el seu entorn. I el seu entorn és generacional. No és el mateix els nens que neixen a la cohort d'aquest any que els nens que van néixer a la cohort de fa 10 anys, perquè les coses canvien a una velocitat brutal. I nosaltres ho estem recollint, per exemple, amb les nostres cohorts, que per exemple hem descobert com en els últims 15 anys el tipus de dieta que han fet els nanos ha canviat radicalment i a una velocitat que no esperàvem. De manera que població general, cohorts, i ens interessa l'entorn, com modifica la genètica a l'inici de la vida i als primers anys de la vida. Bé, això és una gràfica del calendari, des de finals del segle passat fins a l'any passat, de les cohorts que estem investigant. És a dir, nosaltres el que fem és vam reclutar de totes les, per exemple, la cohort de Sabadell, totes les embarassades que anaven a fer la primera ecografia en un centre de salut que reuneix totes les primeres ecografies a la setmana 12, que és quasi el 95% de les dones de Sabadell van en aquest lloc, i els hi explicàvem l'estudi si volien participar. I una de cada dues acceptava que la visitéssim el primer trimestre, el segon trimestre, el tercer trimestre, que després el nen el anéssim visitant. I això és el que explica aquests colors, és a dir, que això és el temps que vam estar reclutant les dones en el primer trimestre, després quan van néixer aquests nens, després a la visita dels 6 mesos, la visita de l'any i mig, la visita dels 4 anys, etc. I podem anar traient sang, traient orina, analitzant coses, passant tests, fent radiografies, etc. I el que a nosaltres ens interessa és veure primer quines són les exposicions familiars, socials, ambientals, i com va apareixent els fenòmens de salut, entre ells el neurodesenvolupament i entre ells el TDAH. Doncs nosaltres tenim 6 cohorts o 7 cohorts al llarg d'Espanya que les vam unir en aquest projecte que es diu Infància i Medi Ambient, que segueix des de l'embaràs aquestes cohorts. Això és el que fem, doncs, per exemple, això era primer trimestre, tercer trimestre i diferents temps després en el nano, i mesurem una gran quantitat de coses a cada una d'aquestes, algunes a l'orina, algunes altres amb qüestionaris, altres amb proves mèdiques, etc. Jo no vull entrar en detall, però ens permet estudiar múltiples fenòmens i múltiples causes. Jo us vull presentar algunes dades d'alguns dels estudis que hem fet dins d'IMMA, que em sembla que serà una mica divertit. La cohort de Sabadell ha explicat com es va gestar i entre l'any 2009 i 2011 vam fer la visita dels 4 anys. Vam arribar a veure 525 nens de la població de Sabadell que havien nascut 4 anys abans. He de dir que aquesta cohort, malgrat que nosaltres tenim l'ànim de que sigui una reflexa de la població general i una radiografia del que està passant, no és representativa del tot. Per què? Perquè sabem que les dones que accepten participar tenen una educació més gran, molt més gran, i tenen una condició social molt més alta. De manera que les dades que jo dono són d'una població que representa la població més educada, malgrat que hi ha un grup important de gent que no tenia cap tipus d'educació, però no és ben bé el perfil de la població de Sabadell actual. Als 4 anys, amb el tema que ens pertoca avui, per exemple,
els hi fèiem una visita en l'ambulatori, en el CAP, en els nens. Primer venien les mares, estàvem una hora i mitja amb ella, i després venien els nens. I entre altres coses, hi havia una psicòloga que a tots els nens els hi va fer el test de McCarthy, que dura una hora i pico, i mesura la cognició general. I en els mestres d'aquests nens els hi demanàvem si, a través de l'ajuda de l'Ajuntament, que també ens va ajudar, si ens podrien omplir el DSM-4 i un test que es diu CAS, que té a veure amb l'espectre autista. Jo em voldria detenir-me un breu moment amb el DSM-4, perquè quan parlem de freqüència del TDAH, clar, les eines que fem servir són molt importants. I aquí el mite de si està augmentant o està disminuint té molt a veure amb com l'estem mesurant. Ahir us en vam parlar, estic segur, té a veure amb els psiquiatres americans, que ells van fer aquesta escala en què hi havia 9 preguntes sobre atenció, hi havia aquestes 6 preguntes sobre hiperactivitat, i hi havia... perdó, volia treure això que hi ha aquí sota, no n'he sabut. Bueno, ara. I 3 preguntes sobre impulsivitat. Vosaltres ja sabeu que si 6 d'aquests 9 símptomes, perquè jo crec que són símptomes, el mestre puntuava 2 o 3, aquest nen tenia el diagnòstic, complia els diagnòstics dels psiquiatres americans de que tenia un TDAH per manca d'atenció, si era 6 d'aquests 9. Per exemple, si ens detenim a veure dues d'aquestes preguntes, una diu no presta atenció suficient als detalls o fa errors per descuit a les tasques escolars, en el treball o en altres activitats. I podies dir no és cert, algunes vegades, bastantes vegades o quasi sempre. De manera que si era algunes vegades o, doncs aquest símptoma era 0 i si no era que es comptava com a 1. Clar, hi havia altres símptomes una mica més gruixuts. Té dificultats per mantenir l'atenció en tasques i activitats físiques, lúdiques, clar, no és el mateix l'anterior que aquesta. Hi ha un grau de gravetat. I com aquesta, doncs, hi ha tota l'escala, que són 9 preguntes, i un, perquè realment en quins criteris n'ha de superar 6 amb el 2 o 3. Bé, si nosaltres utilitzem els que ens diuen els psiquiatres americans, perquè no som ningú per posar-ho en dubte, tenim aquestes dades. Això són freqüències. Anem a veure els símptomes d'atenció amb nenes i nens. I els que en tenen 6 o 9, doncs era un 5% dels nens i un 1% de les nenes. És a dir, que amb aquesta cohort mesurada fa un any i mig, entre els nens hi havia 5 de cada 100, és a dir, amb una classe de 25, li correspondria una mitjana de 1 punt algo, que complien els criteris del DSM-4. Després és cert que hi havia un 21% més de nens que tenia algun dels símptomes, que podien d'anar de 1 a 5. Però, segons el que ens diuen els psiquiatres americans i utilitzen els neuropsicòlegs, aquests nens no eren TDAH si no tenien símptomes. Ara, hi havia més de 2/3 parts dels nens que presentaven 0 símptomes. I és una cohort esbiaixada cap a una població més benestant, però segurament són de les millors dades poblacionals que tenim a Catalunya. Amb hiperactivitat la cosa era bastant semblant i el que destacava doncs, és que les nenes, segons la visió del professor, que sabeu que el professor és millor detectant problemes d'atenció que els pares, però és pitjor detectant problemes d'hiperactivitat que els pares. Les nenes era 1 de cada 100. O sigui, hauries de tenir 4 classes de 100 nens en mitjana per tenir una nena amb problemes d'atenció, segons aquestes dades. O és que a la meva classe tinc molts nens amb atenció, però en mitjana, a la població de Sabadell, aquestes eren les xifres. Bé, així que costa dir si el TDAH està augmentant. Aquestes xifres segurament estan per sota del que diuen els americans. Què més vam veure aquí? Coses interessants, per exemple, hores que veuen aquests nens als 4 anys d'edat la televisió.
I realment la societat ha canviat. És a dir, hi havia 20 més no sé què, 35% d'aquests nens, i més en els nens que en les nenes, la barra aquesta és els nens que les nenes, 35% d'aquests nens veuen als 4 anys 2 hores de televisió al dia. Jo ho trobo molt. I només un 5% dels nens no veu la televisió. De manera que això ens descriu la població. Això són dades descriptives. Interessant veure què passa entre el TDAH, aquí tenim la inatenció, aquests eren els de 6 o 9 símptomes, és a dir, els que es compleixen criteris diagnòstics, doncs veieu que entre els nens, els que tenen més criteris diagnòstics de TDAH veuen més de una hora al dia comparat amb els que en tenen zero. És a dir, hi havia una cosa que ja ens han explicat, que és que els nens amb síndromes d'inatenció veuen més la televisió. No vol dir que una cosa porti a l'altra. Potser vol dir al revés, que com que són molt pesats o perquè no, aquests nanos són poc el que sigui, els pares els deixen veure més la televisió. Això no ho sabem amb aquest estudi. Però sí que hi ha una associació amb hores de veure la. Una dada descriptiva que creiem que és molt important. Malgrat el que he dit del biaix de representativitat de la població, doncs hi havia força mares que no havien passat dels estudis primaris. I hi havia mares que havien arribat a la universitat. El que veiem és que dels nens amb 6 o 9 símptomes, el 46% la mare havia estat amb estudis primaris, mentre que només era un 23% de les d'estudis universitaris, i viceversa. De les que tenien 0 símptomes era de nens el 38% contra el 21%. És a dir, hi ha un gradient social molt important, i això no té a veure amb la detecció, perquè és el mestre el que ens està responent. I això pot tenir a veure amb factors que podrien ser l'hora de son o que se'ns escapen. Però el que és segur és que l'educació de la mare és un factor molt important, perquè aquesta tendència, aquestes diferències són molt importants, és quasi el doble, del TDAH diagnosticat i reportat pels mestres, el que li dona una neutralitat en aquesta diagnosi. Molt breument, aquesta escala de CAST és sobre l'autisme i és una escala de 30 ítems, i aquests dels 500 nens que vam estudiar, només en 6 casos vam trobar que complien el que el CAST diu que serien criteris d'autisme, és a dir, menys de pràcticament un 1%. És a dir, que són xifres molt menors, però sí que quan estudiem aquestes escales de manera contínua, és interessant, perquè això té a veure amb capacitat de socialització d'aquests nens, és una escala molt interessant, i veiem que no tinguin cap dels símptomes, doncs no n'hi ha pràcticament cap. I la majoria de nens, un de cada quatre, tenen almenys 3 d'aquests símptomes. I aleshores nosaltres en els nostres estudis podem tractar aquestes dades com a un continu, no si o no tenen els criteris. I és interessant coses que surten, que igualment les trobem amb TDAH, per exemple, com amb això que dèiem, hores de son. Als 4 anys, en aquesta població, molt pocs nens dormien menys de 10 hores. Només un 10% dels nens dormia 9 hores i un 3% dormia 8 hores. La majoria dels nens dormien de 10 o més hores, que no està malament. Sí que a Europa dormen més de 10 hores i mitja i segurament hem baixat tota la corba cap avall. Però en aquesta població ho feien bastant bé. Però malgrat això, ara donaré unes dades, hi havia una altra dada que a nosaltres ens descriu molt bé aquesta cohort, la població de Sabadell, potser Barcelona ciutat és diferent, però diria que no, que és una cosa que a nosaltres ens preocupa molt, perquè té a veure amb obesitat, que és una expressió de salut que està creixent d'una manera molt manifesta, i és que si mirem els minuts que utilitzaven aquests nens i nenes, la primera part sempre és nenes, la segona és nens, per caminar, per anar a l'escola, veiem que un de cada 3 nens i nenes camina 0 minuts per anar a l'escola. I sabem que
fora de la trajecte pràcticament no caminaran més, en gran majoria. I això és un canvi radical de la cohort. O sigui, per construir el cervell i per construir el cos cal activitat física. Si els nens no es mouen, aquest cervell serà diferent i aquest cos serà diferent. I això té un impacte brutal, perquè com caminaven els nens, eren anant a peu a l'escola, i no només per l'exercici físic, sinó la socialització i tota l'escola, tota la cosa. Fixeu-se que més de mitja hora al dia, res si ho comparem amb poques generacions abans, més de mitja hora al dia, hi ha molt pocs nens, 5, més 10, més 5, un 25% dels nens, un de cada quatre només camina almenys mitja hora al dia, molt pocs. Aleshores, aquestes són dades que potser tenen a veure amb el context. Amb CAST, com a símptomes, no vull dir que amb TDAH surti, perquè amb TDAH no veiem una relació amb hores de son, però amb CAST sí que veiem que aquells que dormien menys de 10 hores, en els nens, tenien més símptomes d'incompatibilitat, de comunicació i d'habilitat social, diguem-ne. I sobretot amb les hores de televisió, aquests nens que tenien que veien més d'una hora a la televisió al dia comparat amb els que en tenien menys, sobretot en els, tant en les nenes com en els nens, tenien més símptomes. Això ens descriu la població d'aquests nens, aquí seria la mediana i aquí és pràcticament el conjunt de la població i els seus extrems. Veieu que tenen més símptomes, dos símptomes més que aquests, que és una barbaritat. O sigui que hi ha una relació, que no dic que sigui causal, però hi ha una correlació entre un i l'altre. No sé quin és primer, però sí que veure la televisió. Hi ha un tema que creiem que és molt interessant, que és sobre la funció. I nosaltres hem, a través del McCarthy, vam elaborar un constructe que en dèiem funcions superiors, executives, com era capaç de resoldre les coses complexes. I el que vèiem és que entre les nenes i els nens d'aquesta població no hi ha diferències. Sí que hi ha més nens amb símptomes de TDAH, més nens amb diagnòstic de TDAH, més nens amb problemes de comunicació, però la seva funció executiva és idèntica. Ara, la funció executiva, i aquí tenim una mica complicat això, les primeres és la funció cognitiva general, però sobretot mireu-vos les fosques, és amb les nenes i els nens, la funció executiva, no? I com va millorant en funció dels estudis de la mare, primària, secundària i arribat a ser acabat una carrera universitària. Bé, hi ha una diferència de 8 o 9 punts amb aquestes escales, i 8 o 9 punts és moltíssim, en mitjana. A dins d'una classe vosaltres teniu diferències de més, entre el menys i el de més, però entre una classe i una altra classe no hi hauran diferències de més d'un o dos punts. I entre un curs i el següent curs, amb la importància que és l'edat, 8 punts no els arriben a guanyar. De manera que l'educació paterna té molt a veure amb com executen aquests nens les capacitats superiors. Després parlaré de la relació entre TDAH i funció executiva. Una altra de les coses que mesuràvem era una escala de Califòrnia que es diu de competència social. Per exemple, pregunta, té 30 preguntes, és molt interessant aquesta escala, com informació sobre accidents. Quan té un accident, mai informa dels accidents, a vegades informa dels accidents, sovint informa dels accidents, quasi sempre informa dels accidents. I com aquesta, altres 30, hi ha una manera de veure-ho. Interessant que les nenes tenen major competència social que els nens, però no tenen major funció executiva. I la competència social té una relació amb la classe social. I no us parlo sobre competència verbal, però no trobam cap diferència entre els gèneres. De manera que amb aquest estudi a Sabadell, nosaltres el que concluïm és que al voltant d'un 5% dels nens presenten TDAH per manca d'atenció als 4 anys, només un 1% de les nenes, segons el qüestionari reportat, omplert pels mestres. Això no ve a compte, però és una informació addicional. El síndrome d'espectre autístic és rar, però els símptomes menors s'associen a dormir poc i mirar massa la televisió. Les nenes tenen millor competència social. No trobem diferències per sexes en la funció executiva mesurada per la psicòloga amb el test de McCarthy, ni en les capacitats verbals, però sí pel nivell educatiu de la mare. Bé, això és una descripció d'aquesta cohort. M'agradaria explicar-vos altres estudis que crec que donen
dades que també són interessants. La cohort de Sabadell la vam començar aquest segle, el 2003-2004, però abans, no ve el tom a què, havíem començat als anys 96-97 dos cohorts de naixement a Menorca, a tota l'illa de Menorca i a la Ribera d'Ebre. Els 4 anys vam poder mesurar el test de McCarthy, el Califòrnia i el DSM-4 pels pares i els mestres amb el 82% d'aquests nens. I no, els de darrere no veureu aquestes dades, però aquí ens trobem que d'aquests 400 i pocs nens que vam, 475, que és un 17%, complien criteris diagnòstics d'ambdós, ja fos hiperactivitat o manca d'atenció, que és molt més del que veiem a Sabadell. Però aquí l'eina ens pot jugar una mala passada, perquè malgrat fos el DSM-4, en aquest cas només hi havia l'opció de que els mestres diguessin sí o no. I nosaltres que creiem que només aquest detall ja ens explica les diferències que trobem entre una població i una altra. De manera que jo el que vull dir és que estigueu previngudes quan us donen xifres de freqüència poblacional, perquè depèn molt de com, no només de quina eina es fa servir, sinó com es classifiquen els símptomes. I això, en aquests moments ja tenim estudis i nosaltres estem en una xarxa europea d'estudis poblacionals amb TDAH i tenim grans discussions de com posar-nos a tots d'acord. Perquè, per exemple, els anglesos només classifiquen com que té el símptoma quan puntuen 3, que era molt, i en canvi els bastants consideren que... hi ha coses aquí interessants que no ho veieu, però us ho puc dir, com que la lactància té una materna té un paper destacadíssim. El 50% de les que no tenen cap símptoma als nens han fet lactància de més de 4 mesos contra un 30%. Bueno, això ja hem fet estudis nosaltres i hi ha altres factors, per exemple, la lactància materna, i aquí pot tenir a veure la incorporació d'àcids grassos poliinsaturats. Hi ha altres factors de l'educació de la mare, les hores de televisió, etc., que poden intervenir. I aquí, de nou, trobàvem el mateix amb classe social i nivell educatiu que no us vull dir. Aleshores, el que és interessant d'aquest estudi i que vam publicar és que quan nosaltres miràvem l'escala del McCarthy, i exactament igual per la funció executiva en general, enteneu, la funció cognitiva d'aquest nen, potser el més aproximat al que seria la seva intel·ligència, i deixo que m'ataqueu el que vulgueu per haver dit això, i ho mirem de manera contínua, amb el nombre de símptomes del DSM-4 per manca d'atenció, veiem que hi ha una relació molt forta, fortíssima. O sigui, no només a sobre de 6 hi ha una diferència, sinó que aquells que tenen 0 símptomes tenen una millor funció executiva i hi ha una relació dosi-resposta que a més símptomes de problemes d'atenció, la funció cognitiva d'aquests nens a 4 anys és menor. És a dir, té un impacte els símptomes aquests, identificats per al mestre, amb el que ens diu la psicòloga després d'haver avaluat amb una escala que és una escala absolutament validada sobre funció cognitiva, i veiem que bé, aquests nens segurament juguen amb desavantatge als 4 anys. Això és el que passa quan teníem en compte hiperactivitat i manca d'atenció conjuntament, la relació era menys forta, perquè, molt interessant, quan agafem els símptomes d'hiperactivitat no veiem cap relació amb la funció cognitiva d'aquests nens. O sigui, amb les nostres dades, que m'atreviria a dir que són de les poques de població general que hi ha fins ara, amb 480 McCarthys, sens dubte és, no n'hi ha cap altre fins ara, el que veiem que impacta sobre la funció cognitiva, jo no sé si és sobre l'aprenentatge, aquí vosaltres sou els que en sabeu, és la manca d'atenció. I en canvi la hiperactivitat, aquests nanos tenen uns recursos fantàstics per contraposar els problemes que li crea la hiperactivitat. Això són les dades quantitatives, i igual aquí voldria dir aquests números negatius, voldria dir per cada una d'aquestes funcions, la verbal, la perceptiva manipulativa, la numèrica, per totes elles, vol dir que per cada un dels símptomes
com disminueix la funció cognitiva. Sabeu que de mediana en aquí estava 100, doncs arriba a disminuir 2 punts per cada un dels símptomes. I interessant també la competència social. I la competència social és l'únic que de manera moderada s'associa als símptomes d'hiperactivitat. Cap de les altres escales del McCarthy, ni les que nosaltres vam crear, perquè vam crear constructes, tenien a veure amb els símptomes d'hiperactivitat. Només la competència social, perquè és clar, aquests nens molesten. Però res a veure amb els que tenien símptomes d'atenció. I creiem que això són dades que us poden interessar. Perquè en els preescolars, 4 anys amb TDAH, i aquí hi ha un gran debat, el TDAH no es podia diagnosticar abans dels 4 anys, ara us donaré unes dades. El nombre de símptomes d'atenció s'associa amb una pitjor funció executiva i menor competència social. I una conclusió que jo trec, en els preescolars ja identifiquem els símptomes. I una pregunta que faig, es poden prendre mesures a aquesta edat? No vull dir medicar, però potser seguir-los més, acompanyar-los més, no sé. I això no en tinc ni idea. L'altre estudi, aquests nens de Menorca, els hem anat seguint i ara ja eren preadolescents, de fet ara en aquests moments ja estem fent els estudis en l'adolescència i... Perdó, eh? I als 11 anys, el TDA que els hi vam mesurar als 4 anys amb el DSM-4, als 11 anys els hi vam fer uns tests per ordinador i n'hi ha un que es diu aquest, el Conners, el CPT, que mesura les omissions, les comissions, el temps de resposta a estímuls. Bàsicament, aquest s'ha posat molt de moda amb estudis poblacionals, però els psicòlegs el fan servir també a la consulta, que va apareixent una rodoneta i quan apareix la creu, el nen ha de clicar. El bo d'aquests tests és que són objectius. No sabem què ens expliquen, o sigui, no ens parlen de la part clínica, però són objectius sobre funció del cervell, com està funcionant aquest cervell, perquè podem mesurar omissions, és a dir, tenia de clicar omissions és quan ha de... Omissions és que apareix la creu i no clica, comissions és al revés, i després el temps de resposta en mil·lisegons. Bé, una cosa la vam mesurar als 4 anys. Els mestres van omplir el qüestionari, perquè ells han observat els seus nens. I als 11 anys els hi vam fer aquest test. Vam intentar que les condicions del test fossin les mateixes amb tots els nens. I el que veiem, en comparació als zeros, que serien els que no tenien cap símptoma, els que tenien símptomes d'inatenció, en quant al temps de resposta, sobretot quan dividíem la prova en 3 parts, perquè els nens amb TDAH segurament es van cansant a mesura que aquesta prova, que als 11 anys dura 13 minuts, doncs al final estan molt cansats d'aplicar el botó, el que veiem és que el temps de resposta va augmentant comparats amb aquests d'una manera molt notable i arriben a necessitar per cada estímul 5 segons més. I en canvi els d'hiperactivitat, que són aquests d'aquí baix, és molt menys la diferència i sobretot al començament, sí que al final estarien entremig, serien una categoria entremig. O sigui, això està parlant de com funcionen aquests nervis, de com transmeten la senyal. No us dono les dades, però... d'una manera molt evident, els nens amb inatenció cometien més omissions que els altres i, en canvi, amb hiperactivitat no hi havia diferències amb omissió i comissió. De manera que aquest estudi que ara l'enviem, creiem que els símptomes de manca d'atenció reconeguts pels mestres als 4 anys tenen un impacte al llarg de la infantesa sobre respostes motores cognitives i de comportament. Ja no us he posat també dades del Califòrnia, etcètera. De manera que hi ha un tracking, hi ha una via de tren. Aquests nens entren en una via de tren i quan es pot, als 4 anys, ja dir per quina via han començat a caminar. No sé si tinc 5 minuts. Sí? Només volia explicar-vos com jo vaig entrar en tot aquest món. Jo bàsicament soc neumòleg i vaig estudiar els factors de risc de l'asma, per això vam anar a Menorca, perquè mesuràvem els al·lergens a la casa, la contaminants, etc. i seguíem aquests nens per veure com apareixia l'asma. Però em va tocar investigar en una població de Catalunya una contaminació molt important per aquests compostos. Aquests compostos són pesticides o compostos industrials, com el DDE, que és el metabòlit del DDT, que és un pesticida, etc. I en aquesta població tenien nivells molt alts. I aquests PCBs
són compostos d'ús industrials, olis aïllants industrials. Tots aquests estan prohibits ara, fruit dels estudis sobre la seva neurotoxicitat. Però en aquell moment doncs, s'emetien en aquesta població i els nivells eren els més alts reportats en cap població humana. I nosaltres vam crear, primer ja vaig fer un estudi amb tota la població, però al final vaig entendre que, vista la literatura i la seva potencial neurotoxicitat, que jo tenia d'anar quan el cervell s'estava formant i que el neurodesenvolupament seguiria segurament la senyal més sensible a l'impacte d'això, perquè això intervé en com es mielinitzen els nervis i en la transmissió de la senyal elèctrica dels nervis, i vam crear la primera cohort de nadons, amb què en el sang de cordó ja teníem com aquests nens havien incorporat aquest producte sintètic, aquest producte fa 50, a la meitat del segle XX cap nen havia nascut en el món amb aquests compostos, i perquè eren compostos sintètics que hem fabricat els homes. Però com que tenen una incapacitat de metabolització i la natura té una capacitat de tractament, d'eliminació d'aquests compostos, es van acumulant. I nosaltres els anem incorporant i ens costa una barbaritat eliminar-los, excepte les gestants, que quan donen de llet l'eliminen per la lactància i desintoxiquen elles i intoxiquen els seus fills. I nosaltres vam fer un estudi sobre el desenvolupament d'aquests nens, els vam mesurar al principi tots, el Dubovitz, l'any i mig el Bayliss, després els 4 anys el McCarthy, i ara no em vol passar endavant això. Ara. I el que vam veure és que malgrat que la lactància era un fenomen molt positiu per aquests nens a l'any i mig, perquè tenien 10 punts més els que lactaven que els que no lactaven en el Bayliss, això era l'escala mental del Bayliss i aquesta la psicomotora, els que naixien amb el doble de concentració d'aquest contaminant puntuaven 3 punts menys en l'escala de Bayliss. I això, després de 4 anys, ho vam veure també en les cohorts de Ribera d'Ebre i de Menorca, perquè a Menorca vam també ja mesurar aquests contaminants i vam mesurar el McCarthy. De manera que, de vegades, hi ha fenòmens químics que poden intervenir també en com s'estructura el nostre cervell i també en la seva funció, perquè, entre altres coses, per exemple, ja vam publicar un article l'any 2007 en què vèiem com els nivells més alts d'aquest contaminant augmentaven el doble els símptomes de TDAH. No sabem l'explicació, si interferia amb què, però els mecanismes no els coneixem, però en aquestes dues poblacions, a Menorca i a Ribera d'Ebre, nosaltres vam veure aquesta associació. Molt interessant, a Menorca vam veure una altra cosa que ens va deixar absolutament impressionats. Nosaltres estudiàvem la contaminació de l'interior dels edificis perquè ens interessava sobretot l'aparell respiratori. I teníem una mesura molt bona de les combustions que hi havia a dins de la casa i fins i tot posàvem uns captadors a cada una de les cases i sabíem quanta contaminació hi havia. I vam veure que aquí només hi ha les dades sobre si cuinaven amb una cuina de gas o amb una cuina elèctrica, però que els símptomes d'inatenció augmentaven un 40% els que tenien cuina de gas sobre elèctrica, malgrat tenir en compte la classe social, l'educació i la lactància, etc. Bé, això va anar junt amb estudis que s'havien fet a Mèxic sobre contaminació atmosfèrica, partícules ultrafines i cervell. Bàsicament aquests estudis eren a la tercera edat, però per nosaltres ja he dit que el que està passant a l'inici és com un mirall del que està passant al final, perquè entenem el cervell i la funció cognitiva com una corba que va creixent, s'estabilitza i comença a créixer, i que el de pressa que faci aquesta corba, al final ens portarà a la clínica, al final de la vida, i segons com hem crescut arribarem abans al decliu. Per això lliguem el que passa els primers 4 anys amb coses que passen al final de la vida. Bé, doncs hi havia estudis de contaminació atmosfèrica amb Alzheimer i van començar a aparèixer alguns estudis molt petits sobre contaminació atmosfèrica, partícules molt fines, que són les que generen els dièsel, que s'ha demostrat que entren per al nervi òptic, es depositen a la part olfactiva i a la part prefrontal, poden generar inflamació, poden crear una sèrie de lesions, que actualment comencem a tenir bastants estudis amb animals que ens expliquen per això. I vam muntar un nou estudi. Jo no donaré dades d'aquest estudi perquè encara no l'hem acabat, i aquí tinc algunes amigues que hi participen en aquests estudis, però sí que us voldria fer saber una dada que em sembla molt rellevant i que ja l'hem comunicada a les diferents escoles que participen en aquest estudi. Aquest estudi hi participen 39 escoles de Barcelona i al voltant de 3.000 nens d'aquestes escoles. Cada
durant un any i poc, els hem repetit 4 vegades una sèrie de tests per ordinador que ens mesuren la memòria de treball, ens mesuren la atenció sostinguda, etc. A més, en els mestres els hi fèiem també omplir el qüestionari del DSM-4 i en els pares els hi demanàvem que ens omplís, per exemple, un qüestionari que és l'SD-CUC, que és un qüestionari que en estudis poblacionals s'utilitza molt perquè ens parla bastant de temes com agressivitat, psicosomatització, però també dels 25 preguntes n'hi ha 5 sobre manca d'atenció i un parell d'impulsivitat. I aquest l'omplien els mestres. O sigui, teníem una mica d'informació i després sabem quins nens estan tractats, quins nens no estan tractats, pel que ens diuen els pares, amb un qüestionari llarg, etc. I aleshores això són dades d'aquestes 39 escoles. De manera que aquestes xifres és la mediana de l'escola, el percentil 50, el percentil 25, el 75, el mínim i el màxim. I el que veieu doncs, és que la població que estem estudiant doncs, és una població altament, altament formada perquè més de la meitat de les mares tenen estudis universitaris. En la meitat de, o sigui, més de la meitat de les mares en la meitat de les escoles tenen estudis universitaris, que això és superior si haguéssim estudiat les 420 escoles de Barcelona. Però no vam poder estudiar les 420 escoles de Barcelona. De manera que el grau de participació de les escoles que tenim en aquest estudi no és una mostra representativa de les de Barcelona. Perquè, de nou, lliga molt, no només a nivell individual, sinó a nivell col·lectiu, és a nivell d'escola, que el grau de formació dels pares d'aquella escola tenen a veure amb la voluntat de participar i hem tingut experiències extraordinàries amb escoles que han utilitzat aquest estudi per treballs de recerca, per formació dels nanos de batxillerat en ciències, etc. I era claríssim que això té a veure amb el context de l'escola. De manera que dic això perquè entengueu que aquestes dades no són representatives del total d'escoles de Barcelona, però segurament aquest estudi és el més gran amb un test objectiu que s'ha fet fins ara i ens dona primer una primera fotografia del que passa. També és interessant que, per exemple, els mestres, tinc 2 minuts encara, els hi demanàvem que ens puntuessin el rendiment, perfecte, el rendiment d'aquells nens. Si era un nano que funcionava molt bé, regularment bé, no sé. I és extraordinari perquè els mestres ho lliguen perfectament amb les proves objectives que estem fent. O sigui, hi ha una correspondència perfecta amb una pregunta molt simple que responen els mestres amb els tests aquests tan complicats que nosaltres fem per ordinador. Però bé, el 18% dels nens de la meitat de les escoles tenien un nivell baix d'adquisició de coneixements. Que això és menys del que ens estan dient en el conjunt de Barcelona. És a dir, tenim una població seleccionada cap a escoles que tenen. I a l'SDQ, malgrat tot, que diríem que és un indicador groller de salut mental, un plaer pels pares, és més gran, malgrat aquest biaix d'aquesta població, que el que ens diuen que hauríem de tenir a les poblacions angleses en el seu origen quan van desenvolupar l'SDQ, que era 8 punt algo. La meitat d'aquestes escoles, la mitjana de CDQ és de 9 sobre 25, que ja és més. O sigui que aquí hi ha alguna cosa que s'ha d'estudiar amb calma, però podria ser que realment el grau de salut mental avaluat per aquesta cosa no sigui tan bo com els hi correspondria en els nanos d'aquestes escoles. I això és de potser la complexitat d'aquestes cohorts o el que sigui. Aleshores, on volia anar jo? Aquí. O sigui, això són escoles. Tenim escoles que cap dels nens de... Això eren segon, tercer, quart. Cap dels nens de segon, tercer i quart tenien criteris diagnòstics d'inatenció. I teníem escoles que el 18% dels nens tenien criteris d'inatenció. I en mitjana era un 7,7%. Clar, la percepció dels mestres, això és molt diferent. Hi ha mestres que conviuen amb un 5%, és a dir, amb una classe de 25, n'hi toca un punt algo, i hi ha mestres que conviuen amb 18%, és a dir, tenen 4 nens amb hiperactivitat de 25.
o 20 o 5. De manera que la percepció individual d'un mestre té un component d'atzar grandiós, perquè la distribució dels nens amb TDAH a la ciutat de Barcelona no és aleatòria. Ja m'explicareu per què passa això. Però hi ha escoles que no tenen nens amb TDAH i hi ha escoles que en tenen molts. De manera que la percepció que vosaltres teniu no és representativa. I quan agafem totes les dades, ens sembla que no estem 7% en mediana i 3% en mediana. Menys que el que ens diuen els americans, bastant menys, i els anglesos. Si voleu, si suméssim, però aquests combinats han d'estar aquí dins, o sigui, un 10%. En total, en aquestes escoles, que no sabem què passa amb les escoles que no han participat. I aquesta és la dada que jo us volia ensenyar, perquè em sembla que també és interessant per vosaltres. De nou, hem de posar en el context de com estem mesurant el TDAH. Però és que és molt difícil mesurar el TDAH. Jo no diagnostico, però ho he viscut. I és molt difícil perquè moltes vegades només el DSM-4 ens dona una senyal. Ni cap de les 12 o 14 proves que fem després de 5 o 6 hores de tenir el nano allà davant mortificant-lo ens dona cap senyal de que aquell nen té un TDAH. Només són els símptomes reportats pel mestre o el pare. No dic que sempre sigui així, però hi ha moltes vegades que és així. Això no és per espantar-vos, però per exemple en aquest estudi nosaltres estem creant, hi ha un grup de neuropsicòlegs, i intentem crear constructes per entendre les relacions entre els diferents fenòmens, i aquí hi ha hiperactivitat, aquí hi ha atenció, aquí hi ha com respon a la memòria de treball, aquí hi ha el seu rendiment escolar, aquí hi ha el sexe que tenen, aquí hi ha com resolen els conflictes amb un test d'atenció sostinguda i quan tenen molts estímuls com relacionen el conflicte. I el que ens diu això és que hi ha moltes coses que es relacionen. O sigui, la inatenció es relaciona amb moltíssimes coses i té a veure després amb com els tests es responen a aquests tests que mesurem en mil·lisegons, etc. La memòria de treball. I bueno, estem aquí treballant amb aquestes coses, amb matemàtics que en saben molt, amb mètodes bayesians i coses d'aquestes, però és coses que nosaltres creiem que podem aportar a la comunitat, també a la vostra, no? I també sobretot a la neuropsicològica i a la de psiquiatria infantil. Amb això jo conclouria que els símptomes de manca d'atenció, perdoneu la falta, reconeguts pels mestres als 4 anys, tenen un impacte al llarg de la infantesa, sobretot en respostes motores, cognitives i de comportament, i una relació complexa amb factors familiars, socials i ambientals. I amb això jo crec que podem dir rotundament que el TDAH no només és una malaltia genètica, d'origen genètic, sinó que el context de com aquesta nanos, d'on la cohort que han nascut, els condicionants d'aquesta cohort, familiars, socials, la complexitat d'aquests condicionants, en part expliquen doncs, la sintomatologia d'aquests nanos. I això és el que jo us volia explicar. Moltes gràcies, perquè ara tenim un batibull de dades, de xifres, i realment jo he tret una conclusió que em sembla que podria ser que això és tan multidisciplinar i tan multifactorial, absolutament tan multifactorial, que segurament, com deia el doctor Cornellà, hem de treballar no només els símptomes, sinó a partir dels símptomes i tractar els símptomes, treballar moltes altres factors familiars, ambientals, escolars, etc. Per tant, jo, la primera pregunta que se m'ha acut, i no sé si és una pregunta aquí, però després pel debat amb el Gregori, la pregunta seria, el mestre i la família, jo com a pare em pregunto, no som els actors principals per aquesta feina de individualitzar o personalitzar l'educació amb els nanos per millorar aquest entorn en el qual es desenvolupen? A veure, jo en sé molt poc, i la meva és una opinió ja des de fora, però jo diria que el que sobretot no es pot fer és culpabilitzar els pares i els mestres, d'entrada, de cap manera. Això és un fenomen complex que pot tenir el seu origen en l'alimentació. Per exemple, aquests organoclorats s'incorporen per l'alimentació. Més
l'ús inadequat de pantalles, més la manca de socialització, més la manca d'exercici, més la manca d'estímuls, d'esforç, més de manera que sí que és cert que en la intervenció de més de la fàrmac, que els psiquiatres no faran res més que el fàrmac perquè les visites de psiquiatre duren un minut, a més del fàrmac, la intervenció, sobretot els seus actors principals són la família i l'escola. Ara, aquí, això és d'una complexitat important per totes les seves interaccions i perquè nosaltres estem en un context que posa les coses difícils i el que no podem fer és sortir d'aquest context. I aleshores, jo el que nosaltres, els epidemiòlegs, ens ho estem mirant des de fora, no? I el que us venim a dir en els que esteu a dins és, des de fora ho veiem així, que aquí hi ha coses relacionades amb la cohorta on han nascut aquests nanos que hi juguen un paper. Que segur que els gens, és a dir, si aquests nens eren d'una família, diguem-ne, més caçadors i per això eren més això, i per això van sobreviure més, i vull dir, hi ha tot el tema de la genètica evolutiva que ens explica en part perquè hi ha TDAH, perquè són nanos que sabien sobreviure en la vida primitiva. I ara, clar, els hem tret de context i els posem tancats en una classe i aquests nanos no estan preparats genèticament per l'entorn que els hi estem posant. Clar, aleshores, això de qui és culpa? Dels pares, no? I a més els pares passa que tenen també, ja sabem que hi ha una transmissió familiar, que vull dir que hi ha una gran agrupació familiar, és a dir, que els pares ja tenen més símptomes i els fills, alguns, perquè hi ha aquesta epigenètica, faran la diagnosi perquè tindran una expressió més florida. Que després vosaltres ja sabeu que hi ha dues formes, una que es cronifica i una que a mesura que el nen, si és un nano que l'hem ajudat a que tingui una maduració del seu part frontal i ens hi hem esforçat entre la família i els mestres, hi ha molts nanos que passen de tenir 8 símptomes a tenir-ne 4 o passen a tenir estratègies per sobreviure en aquest món actual. Però aleshores el que nosaltres hem de fer és bonament tenir estratègies per intentar conduir aquests nanos i acompanyar-los amb que primer de tot no afectarà altres funcions, o sigui que el seu impacte sobre la funció cognitiva, l'aprenentatge que vosaltres dieu, intentarem minvar-lo. I l'altre ja em sembla que se m'han anat al cap. És que estic amb grit. Mentre ho pensa, preguntes que hi hagi al públic, sisplau, algunes observacions, qüestions, que qüestioneu alguna cosa de la que s'hagi dit. Aquí hi ha dues. Carme, bueno, una cap allà i dues cap aquí, sisplau. Doctor Sunyer, jo volia preguntar si aquest 40% i escaig de mares que tenen una formació d'estudis primaris que tenen més fills amb TDAH, hi ha alguna correlació entre aquestes mares i el TDAH també? És a dir, que elles mateixes ho siguin i per tant hagin transmès el gen als fills? Aquesta és una de les explicacions, clar. El que se'n diu deriva ecològica, transgeneracional. O sigui, podria ser una explicació. El que té a veure amb l'ecologia evolutiva i un determinisme social que ha portat cap aquí, és una de les explicacions. Segurament no l'única, eh? Segurament no l'única, perquè el fet de la classe social és un constructe que té a veure amb moltíssims factors, per exemple, menys dedicació, menys attachment, més hores de deixar el nen sol, menys acompanyament, o sigui, hi ha tot un context que té a veure amb els estudis i amb l'educació. Jo crec que, per una part, és esperançadora aquestes dades perquè ens diuen que l'educació realment serveix. Ara, si podem canviar tendències que venen de diverses generacions anteriors, segurament és que el transatlàntic l'únic que podem fer és moure una mica i potser és un objectiu desmesurat pensar que podrem curar aquests nens. Alguns d'ells. Només un apunt, eh? Quan he dit el tema de la maduració, és evident que alguns d'aquests nanos se'n surten i disminueixen molt la seva clínica
i són capaços de gestionar la seva impulsivitat o fins i tot de tenir estratègies per mantenir l'atenció, però hi ha nanos que són els TDAHs d'adult i sabem que aquests són una minoria de tots aquests 5% que estem dient. Hola, bona tarda. Jo de primer m'agradaria situar-vos la meva formació perquè entenguem el que vull dir. Jo sóc mestra amb especialitat d'educació infantil i de llengua castellana secundària. Sóc psicopedagoga i doctora en psicologia i aquí a més estic com a presidenta de l'Associació Catalana per la Infància Maltractada. Aleshores, amb tots els meus anys d'experiència, fins i tot amb investigació, jo estic d'acord amb moltes de les coses que es diuen, però faria un cert collage de les dites ahir i les dites avui. Ahir a mi em va tranquil·litzar molt, em va donar una dada que em sembla que els mestres que estem a l'escola cada dia ens hauríem de creure, que és que de cada 100 nanos que ens diuen jo sóc un TDA, i li dius tu ets una persona que tens un TDA, punt primer. Només 18 realment ho són. L'altre punt és que aquests nanos, a més, venen lluint d'aquest trastorn i que a vegades els pares i les mares també venen demanant una carta de privilegi perquè tenen això. Aleshores, quan estem a l'escola, això ens preocupa molt, com també ens preocupa que els àlbums surtin ben fets. I aleshores hi ha mestre que té tendència a fer els àlbums perquè quedin bé i hi ha mestre que diu, doncs l'àlbum el fas tu, el tinc al teu costat, però que surti com tu l'has fet. Clar, si som dels que volem quedar bé, acabarem bojos, perquè aquest 100 que ja ens venen amb l'etiqueta també ens creen una inseguretat. I també és veritat que quan ens venen, quan estem a primària ens venen d'infantil i quan estem a secundària ens venen de primària, con l'etiqueta en la frente. I és que et diuen, aquest nen és un TDA i no està medicat. Amb la qual cosa ja sabem que no ens en sortirem. Clar, tot això fa molt difícil la feina d'un mestre, perquè un mestre sí que ha de ser hiperactiu, perquè n'ha d'atendre 25 o 30 a la vegada donant moltes respostes. És a dir, és un actor de primera línia que se sap el paper, però que el canvia en cada hora moltes vegades, perquè hi ha preguntes del públic o conductes del públic que li fan canviar. Aleshores, jo diria que de lo d'ahir això a mi com a mestra, ja no en exercici en aquest moment, em tranquil·litza, però que també penso que afegint el que avui deia el Gregorio, també hem de pensar que l'escola no és una aula hospitalària. I aquí també, bueno, les aules hospitalàries intenten ensenyar també, no fer teràpia, però que hauríem de veure com fer-ho per engrescar, perquè a vegades l'avorriment, la desatenció i aquestes coses també depenen de que potser a nosaltres ens falta to vital i ens falta una cultura de base que pugui atraure nanos. Aleshores, lligant amb el que deia ara el doctor Sunyer, jo penso que hi ha una cosa que també ens va bé. Quan es parlava de que les mares que hem alletat els fills possiblement hi ha menys risc de TDAH, jo diria una part neurològica és aquesta i l'altra part és la creació de vincle. Si aquest infant ha creat un vincle segur amb una persona, també hi ha hagut una mielinització d'unes àrees del cervell que també li ha donat seguretat. I a la vegada també li ha sabut dir no, per exemple, si li mossegava el mugró, puntó. Ja està, no? Mentre que si el que mossega és la tetina del biberó, doncs que segueixi mossegant, no li dic no, li dic aquesta senyora et castigarà o aquest senyor et farà no sé què. I a mi em sembla que també és important que tinguem en compte algunes coses que potser tots com a ciutadans podem intervenir-hi. I és, molts dels nostres infants estan sotmesos a una pressió de colors, músiques xineses que venen des d'aquells mòbils que els hi plantem en els llitets a 15 centímetres del nas, que es tiren i que van fent musiqueta. Tots nosaltres ens hem cantat la son, però moltes vegades
ens havíem adormit, suposo que veient ombres del llum que entrava per la finestra o de les fulles dels arbres. Per tant, hi ha molt a replantejar-nos. Molt com a pares, molt com a mestres, molt com a ciutadans i, no sé, la qüestió de les mares amb més cultura o menys cultura, jo aquí introduiria una altra cosa i aquí seré molt agosarada, però quan parlem en un altre àmbit de la síndrome de Munchausen per poders, és a dir, les mares o els pares, però sobretot mares amb una certa cultura, que inventem malalties en els fills, i bé, jo no ho soc, sortosament, però clar, fa servir una primera persona del plural per parlar, doncs també hem de pensar que a vegades hi ha pares que no hem sabut educar com a pares i els hi hem deixat la tele perquè callin i els hi hem dit vés a dormir, però després no els hem fet anar a dormir i no hem posat la casa en un cert ambient d'anar a dormir, que aleshores necessitem una etiqueta per tranquil·litzar-nos. I ja als 4 anys ja tenim un TDA, quan als 4 anys tenim un mal educat. Però com que no volem quedar malament, doncs esperem que l'escola ho resolgui. Jo diria que d'això, per una banda, em sembla important tranquil·litzar-nos, per l'altra banda em sembla important cadascú de nosaltres veure el nostre entorn, què podem fer, és a dir, quan neix el meu nen no li regalaré un mòbil d'aquests i quan hi sigui doncs li diré al meu fill o a la meva filla, home, mira, si li treus potser millor. I canta-li o explica-li un conte i posa-te-la a la falda i que et miri i mira'l. I també diria que també a les escoles doncs ens tranquil·litzem i no diguem si li donéssim medicació estaria més bé perquè, no sé, si els flitem amb DDT potser també els tindrem tranquils i no cal que els hi donin una altra cosa, no? Bé, perdoneu, potser m'he passat, però... Puc respondre? Puc estar d'acord? No, perquè el tema de la lactància és una cosa que nosaltres hem estudiat molt, perquè arrel d'aquesta història d'aquell poble, clar, els pediatres estaven molt preocupats si et podien deixar lactar les mares o no, perquè si era perjudicial la lactància. I nosaltres hem estudiat això molt en aquella població, a Menorca, i ara a totes les cohorts, i han sortit un parell de tesis doctorals i articles a pediàtrics i a les millors revistes. I el debat sobre si el paper beneficiós de la lactància, que tenim estudis que es demostra amb mesures ja amb l'adolescència, o sigui que s'arrossega fins a l'adolescència, és degut a la classe social, és degut al vincle o és degut als àcids grassos poliinsaturats, és un debat que encara ara no està del tot resolt. Però la meva opinió, vist que hi ha centenars d'articles científics, és que els tres elements hi juguen un paper. No, és veritat que no tots són els àcids grassos poliinsaturats, però tampoc no tot és el vincle. Hi juguen un paper els àcids grassos poliinsaturats també. Hi ha una cosa que des d'observador extern, malgrat que la meva dona és pedagoga, psicòloga i en aquests moments he treballat de mestre d'educació especial, però ara porta una aula i convisc des de fa molts anys amb ella, i les seves amigues, m'impressiona és que, comparat amb el sector mèdic, és que tu ho has dit, ho has expressat, diu, molt preocupant. No, no n'hi ha per tant, no és molt preocupant. Escolta, vosaltres, jo ho veig així, perdoneu-me, i potser ara m'estic passant, però escolta, aquesta generació, com hem comentat abans, té una deriva ecològica. Coses que estan passant ara s'expliquen per coses que han passat durant 5 i 6 generacions. Com vosaltres voleu intervenir d'una manera dramàtica i canviar? No, no podeu fer de tots els nens. Heu de fer el... Però no molt, no us culpabilitzeu tant. No sou culpables. Però has dit molt. M'ha agradat molt tot el que has dit, però aquí has dit molt tu. I no, no és molt. Sí, no, no. A veure, jo he dit vosaltres... molt, sí. Perquè jo he i deia que he dit molt perquè la meva vida professional s'ha acabat com a orientadora d'institut a l'Escola Industrial de Sabadell i he vist molt patiment per part dels professionals quan sí, tenen 5 alumnes que, segons, són TDA. Però els metges sabem gestionar-ho millor.
Perquè, ah, mira, veiem... clar, perquè els teniu poca estona i a l'escola... No, perquè també hi ha molts metges... No, hi ha metges, molts metges que fan vincle amb els seus pacients i pacients que es moren. Però jo crec que clar, la nostra final és la mort i això ens ha posat, ens ha donat un marc que jo crec que... O sigui, tu no... Jo entenc que vosaltres heu vist els èxits de l'educació i sabeu on pot arribar l'educació, però esteu en un context i en aquest moment segurament teniu menys oportunitats que les que hi havia fa 15 anys. I crec que, jo no vull que us relaxeu, perquè com jo he dit, jo crec que és bo que els nanos que realment tenen, o sigui que el mestre detecta que aquell nano té un problema, doncs que se'l diagnostiqui. Perquè, i com parlàvem abans amb la Berta, és molt important que sapiguem si té una psicosi o no té una psicosi, perquè la cosa canvia molt. Però hi ha nanos d'aquests amb l'etiqueta de TDAH que el que és una psicosi, i no pocs. De manera que quan el mestre detecta que ja té les eines, no cal, ja les té, és amb una, jo he parlat sobre la relativitat de les eines que tenim per fer el diagnòstic, però en el moment que detectem aquest nen, potser 4 anys encara, però segurament a segon o tercer ja comencen aquests nanos a tenir un menor rendiment i ja comença a ser útil detectar-los. Aquests nens, el que és fonamental, i no ho dic per la meva pràctica, però jo treballo molt amb la gent de Sant Joan de Déu, amb la gent de Vall d'Hebron, etc. El que és fonamental per canviar-los i la vida és que aquests nens han d'estar acompanyats. Jo no em fico en medicació, no m'afico. Aquests nens s'han d'acompanyar i se'ls ha de donar estratègies. No se'ls ha de culpabilitzar, són normals, no és una malaltia, però se'ls ha d'acompanyar i aquests nens no poden seguir algunes normes que segueixen el conjunt de la classe. No se'ls pot dir, tercer, els nanos ja es poden autogestionar en fer els deures, perquè aquests nens a segon i a tercer d'ESO seguiran sent incapaços d'autogestionar-se. I no és una mala educació, és perquè el seu cervell encara no ha madurat prou. I els pares, estic d'acord que han d'intervenir i han de donar, han de crear pautes i han de buscar l'esforç i han de donar estratègies i han de fer que el nano es coneixi bé per entendre aquestes estratègies i quines són les seves deficiències. I han d'entendre que igual que un altre té problemes de visió, ell té aquests problemes. Però crec que és oportú que si el nano, evidentment no sobrediagnosticar, sobretot, i ja he dit que les xifres són molt més menors de les que crec que es dona, però si hi ha un nano que és problemàtic i el mestre l'identifica, el millor que li podem fer a aquest nano és diagnosticar-lo, perquè aquí li podem una mica canviar la via de tren on s'ha posat, o on l'ha posat la vida. Mentre es prepara una altra pregunta, cridem a la taula en Gregorio perquè així pugui contestar i intervenir a les coses. Hi ha una qüestió que si em permeteu, abans de que se succeeixin més coses, m'agradaria plantejar, clar, ella ha dit, ens ho hem de plantejar tot plegat, val? Perquè és la vida que ens porta. Jo veig pares i mares que m'arriben amb el primer, que a l'associació de pares, que tenen 32 anys, 33 anys i tenen el seu primer fill. Sí, sí. I porten una carrera... Aquest és un factor de risc fonamental, l'edat del pare i el número d'ordre en la família. Aquestes dues variables són factors de risc fonamentals pel que estem esperant. I te n'adones que són persones que tenen una vida professional hiperactivitzada i segurament, el que deia, és una mare des del part, segurament, jo no ho sé, vull dir, però una mare que està hiperactivitzada amb un fetus, jo segurament li transmet més, sí. menys tranquil·litat, i el que deies, no? Les fulletes i tot allò que ha de dormir, i a sobre li poses el mòbil, i a sobre li poses no sé què, i a sobre li poses 3 canguros, i a sobre veu sa mare, veu 4 cares diferents cada dia, i a sobre, i abans dels 2 anys, ja no sap encara, no sé, vull dir, és una percepció de pare, sí, sí. O de veure molts pares i mares al llarg del dia. Gregorio. Òbviament, si en alguna cosa opinen diferents tots dos, feu-li cas a ell, eh? No, hem parlat de les caixes xines. Sí, no. Jo sé, bé, però i aquí jo volia fer més que res preguntes, intentar aprendre de la teva experiència, perquè jo crec que el primer que s'ha de fer és felicitar-ho, agrair-li doncs, la feina que estan fent, i que ens permeti doncs, tractar un problema en el que a vegades ens escapa per moltes raons amb dades que estan, no? que les tens presents. Primer, una qüestió.
Si els que intentes bé, intentes diferenciar entre la incapacitat, la feblesa atencional i la hipermotilitat. Bueno, això és el que ens diuen els psiquiatres americans. No, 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 és que no, no, a veure, sí. No, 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 però vull dir sí. Que no t'ho poso en qüestió, sí. Llavors, la primera qüestió, al mateix temps, pels elements que estàs afegint de formació, no de formació, sinó sobre la formació dels pares, si tenim també present un element que sembla contínuament reincident sobre l'èxit acadèmic d'un nen, que és el vocabulari, la llengua, la competència lingüística, la pregunta que et faig és la següent. Has intuït almenys alguna relació entre feblesa atencional i feblesa de vocabulari? És a dir, la pobresa lingüística, que es podien remetre a Llúria i demés, a veure si hi ha alguna relació, però a partir dels teus estudis, no? Hi ha alguna relació en aquest camp? Perquè si hi ha relació, també podria haver-hi una possibilitat d'actuació pedagògica, no? Aquí. Clar, la segona qüestió, crec que hem de repensar tots la teràpia, que és què suposa de veritat treballar amb nens problemàtics a classe. Perquè hi ha una pressió constant en una societat cada vegada més tecnificada de que si tenen un diagnòstic i hi ha un especialista, la resposta ha de ser immediata. Jo l'he comentat abans, però m'agradaria també saber la teva opinió, de que coi, això és una praxis, i en aquesta praxis vas aprenent de la teva pròpia pràctica. És a dir, no tenim respostes predissenyades per problemes perfectament definits, sinó que els problemes en si tenen una ambigüitat considerable i les respostes predissenyades les has d'adaptar a problemes concrets sense saber ben bé si estàs responent o no estàs responent a una determinada problemàtica. Això és el que hi ha. Això és el que hi ha. Això és tractar un nen. Això és tractar un nen. I a vegades sí que és cert que hi ha un sentiment de culpa, de mancança de recursos, d'incapacitat dins dels mestres que no te'ls trobes en altres camps, no? I als mestres els hauria de dir, tot això que et sembla desorientació, manca de criteris, tot això que en definitiva voldries arribar i no hi arribes, això té una paraula, és tractament. Això és tractament. I em sembla molt, molt important. Segona qüestió, o tercera qüestió. Clar que tenen un problema, siguin honestos. Un nen amb pèrdua, amb una feblesa atencional, té un problema. És normal o no és normal? Per què si és sec? Entenem perfectament que té un problema i intentem que sàpiga desenvolupar-se en la vida gestionant eficaçment el seu problema. I el nen en un problema d'aprenentatge, d'intel·ligència, etcètera, etcètera. No, és normal, coi, no és normal. El que ha de fer és assumir que té un problema i veure com és capaç de desenvolupar-se la vida quotidiana gestionant les seves mancances i els seus problemes. O no? Jo, començant pel final, jo aquesta visió del cervell, quan has dit això, el cervell és unitat funcional, jo aquesta visió la comparteixo del tot. O sigui, jo entenc que com hem vist, que els problemes d'atenció es relacionen amb la capacitat verbal, i no, amb la numèrica. I aquests nanos sabem que tenen major risc de tenir problemes consum d'addiccions, per exemple. A vegades utilitzen la paraula cervell d'una manera gairebé metafísica. Però estic d'acord. Perquè nosaltres el comportament, el que posem de manifest és tota la nostra biografia. Tota la nostra biografia. I no només això, les nostres expectatives. Per això la creació d'expectatives són importants a l'escola. Llavors, quan intentem dir cervell, sembla que sigui també, de nou, la resposta tècnica, o perquè si hi ha un cervell, hi ha neurones, tot sembla molt més fàcil. No. El comportament és el d'una persona amb una biografia complexa, amb unes expectatives complexes i en unes relacions complexes. Si anomenem a tot això cervell, doncs la cosa se'ns complica immediatament, però això és el que hi ha. Hi ha una pregunta que ha quedat allà penjada. Potser li responc. Bueno,
Gracias, doctor Suñé. Soy pedagoga terapeuta, trabajo en un colegio desde hace más de 20 años, llevo el Departamento de Orientación de Educación Infantil y, francamente, me he quedado sorprendida cuando usted ha dicho que podemos detectar ya un niño con TDA o con síntomas de TDA a los 4 años. Es verdad que los puede haber, o sea, que los ves, ¿no? Yo hago observaciones continuas en las aulas de infantil. He tenido sospechas de niños con síntomas de TDA a los 4 años, pero francamente pienso que cuando tú te diriges o tienes una entrevista con unos padres de un niño de 4 años y le dices que su hijo tiene síntomas de TDA, si no se metieran a la yugular, les faltará muy poco. No, jo no he dit això, eh? No, no, jo se lo digo yo. Ara, el que jo sí que he dit és que si tu agafes el DSM-4, sense dir-li ningú, eh? I passes el DSM-4, els nens de la teva escola, i després t'esperes que tinguin 11 anys, la relació entre el nombre de símptomes que tu vas mesurar als 4 anys i el test que vulguis, el WISC, el que vulguis, fet en aquests nens, és dosi-resposta. Jo t'he dit això, jo no em fico si hem de dir-li al mestre, si hem de fer res, jo et dic que nosaltres hem observat això. I això jo entenc que trenca un tabú. O sigui, jo entenc que sóc totalment aquí iconoclasta, però jo sóc epidemiòleg, no sóc psicòleg ni neuropsicòleg, vull dir que jo m'ho permeto dir. Però la dada és aquesta, aleshores reflexioneu vosaltres què heu de fer amb això. Hi ha una altra pregunta? Puc per això dir una cosa de l'Uri? No, ell ha dit això d'atenció i verbal, realment en les nostres dades és així. És així, o sigui que realment al final tu tens unes cartes a jugar i tens aquestes cartes i hi ha nanos que són hiperactius i se'n surten fabulosament bé o TDAHs a la vida perquè han utilitzat les seves coses positives, la creativitat, el que sigui, i n'hi ha altres que no. O sigui, saber jugar les cartes que tens. I les cartes no és TDAH, sinó és molt complexa. Jo comparteixo també la unitat funcional. Hola, bona tarda. Mira, jo volia donar la meva parcialitat a la pregunta que has deixat oberta de si podem prendre mesures, no? Quan detectem i veiem nanos amb, bueno, amb aquest síndrome, amb aquest conjunt de símptomes. Tan aviat, eh? Tan aviat. Tornem a la pregunta. I clar, sabem que una mesura seria en aquest cas una resposta, i en el nostre cas una bona resposta educativa. Sabem que són nens que necessiten recolzament individual, una guia, un treball sistemàtic i constant. I clar, i ara faig una crida d'atenció, no?, a les polítiques educatives, que sabem que això és inviable. No podem sempre tractar un nano amb TDAH de la manera que correspon, perquè no donem a l'abast. Només això volia. I per allà n'hi havia un altre. Aquí, gràcies. Bé, bona tarda. Bé, jo sóc pedagoga i com a pedagoga la meva obligació és fer feliç els que m'envolten i ser feliç al llarg de la meva vida dia a dia. Jo voldria llançar hem de ser conscients que tenim una professió complexa, però afortunadament tots som diferents, si no quin món més avorrit tindríem. Llavors, jo penso que hem de ser conscients que tots som diferents, que els nens d'avui són diferents, els adults som diferents i la societat és diferent. Llavors, jo aquí, bueno, contínuament li vaig donant voltes, no? Tenim, per exemple, una societat en aquests moments d'una sobreestimulació però també d'una superficialitat impressionant. Tenim, per exemple, la necessitat d'una immediatesa en els resultats, que ràpidament s'ha d'etiquetar a qui sigui, versus reflexionar amb el pensar, amb el gaudir, la nostra professió i el nostre paper com a pares. Jo us podria dir que tinc el meu marit que és farmacòleg i a casa meva, jo no soc TDA perquè en aquell moment no tocava, però vaig aprendre la tira, i em van dir moltes coses al llarg de la vida, i el dia que vaig entrar a la universitat, un d'aquests que em detectaven, devíem detectar-me el que fos, que no són tots els mestres, va dir, no, si es veia que la teva filla aniria a la universitat. Collons, si arriba a ser parella encara estaria repetint fa 200 anys. És igual,
No passa res, estic feliç. I el primer dia de classe a la universitat sempre els explico als alumnes que sóc filla del fracàs escolar. Digue-li com sigui. I no m'avergonyeixo, perquè molts dels que venen també són fills del fracàs escolar o se'ls està... Bueno, m'enrotllaria molt. El meu marit és farmacòleg. Quan jo tinc dos nanos molt diferents, el tercer hauria sigut ideal, però no tenia més temps per dedicar-m'hi, perquè cada moment el seu, però el petit va sortir bastant com jo, hiperactiva, digue-li com vulguis, i estic molt contenta de ser com sóc. I quan li vaig estar comentant el tema, que sí, sí, el TDA, que no sé què, no sé quantos, perquè lògicament vaig agitar, va dir, aquest nano no es pren una medicació, i ho dic perquè ell eren d'aquells que experimentaven les medicacions abans de començar-les a portar, vull dir, investigadors potents. Cosa que em va fer també pensar molt amb el tema de la medicació. No? Per què dic tot això? Perquè tenim, per exemple, uns canvis socials molt importants en aquest moment. Abans, quan parlaves, per exemple, dels pares que tenien estudis, a casa meva no tenia ningú estudis. I no va passar res, però anava a jugar al carrer, quan es feia de nit ens anàvem a casa, a mi em pagaven la bronca perquè sempre arribava tard, però jo tenia la manera de... Ara, per exemple, els pares, tema d'edat, hi ha nanos a la facultat que els hi pego la bronca perquè estan amb el mòbil trucant al papa i a la mama per quan tenen pipi, coi, espavila't. Abans eren coses que per un cantó hem facilitat molt, però per l'altre hem fet tornar els nostres nens... Ja, m'enteneu. Teníem els avis que corrien per allà, tampoc és que ens fessin massa cas. Això que deies que els nens no caminen. Les aventures que passaves tu quan anaves a l'escola. A l'espai és diferent. Jo no sé, heu estudiat Sabadell, heu estudiat Menorca, però jo a la que surto de Martorell i vaig voltant per Catalunya i tot el que puc, els TDAs no existeixen. No he fet estudis comparatius ni científics i tal. Però tot és, passar a Martorell, la cosa és molt diferent. Encara ens recorda aquella infantesa nostra, no? I aquí, clar, potser és important el fet de que els pares recordin, i és una cosa que jo em vaig plantejar, quan vaig tenir nanos, els meus nanos havien d'anar a l'escola del poble, la que jo creia millor en aquell moment. Però això d'anar a Barcelona, soc d'un poble, d'anar a Barcelona, no sé què, cada matí quan passo la ronda, bueno, passo les 7 del matí per no trobar-me, amb tots aquests nens, i després se la carreguen els pobres gitanets de la mina, amb tots aquests nens de papes bien, que han de dur un nen a l'escola no sé què de Barcelona, que no hi ha escoles bones al teu poble. Tots aquests nens arriben a col·le cansats, bla, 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 bla. Tot el tema de les hores de televisió, jo penso que és molt important. Compta també amb el DSM-4. Jo el tema dels tests és important conèixer-los, però hi ha moltes coses al darrere. Quan el DSM-4 es va fer, els nens tocaven un botonet i cling, ara els nens toquen 200 botonets a l'hora. No un, no, és més i tot. Vull dir que clar, a vegades... El CPT. El CPT, vols dir. Sí, vull dir que també el tema test també és un altre. Absolutament. Veiem que els americans fan moltes coses, però jo no vull ser americana, jo sóc catalana. Sí, sí. Aquí som diferents, ni millors ni pitjors, però em refereixo que comparem coses molt. Només voldria llançar un tema pels mestres. No? Jo confio, crec, i crec que la clau del món és l'educació. Hem de tornar enrere molts aspectes, moltes bones pràctiques i moltes experiències que han anat, doncs, jo penso, degradant en el temps, a nivell d'escola, a nivell de societat, a nivell de família, i penso que ara és un moment molt important perquè molts d'aquests bons mestres estan agafant baixa, estan agafant prejubilacions i hi ha una escletxa generacional molt important i estan perdent-se bones pràctiques i bones maneres de fer i no tot ens ho solucionaran noves sigles i noves nomenclatures que surten per la ciutat. Moltes gràcies. Hi ha una última pregunta. Jo crec que tenim 4 minuts, 5 minuts per fer una última pregunta. Jo crec que us demanaria un breu tancament, una conclusió i acabaríem amb 5 minuts. Gràcies. És pel doctor Sunyer, dues preguntes ràpides. Vostè ha parlat de la relació amb l'edat del pare en relació al TDAH i el número de fills, la situació del número de fills. Estic aquí. I la segona pregunta és el fet de que el fet de ser hiperactiu i la relació amb el nivell cognitiu i que sigui una cosa i l'altra sigui la inatenció, a mi em fa reflexionar sobre el per què posem al mateix sac els TDAHs, és a dir, amb dèficit d'atenció i hiperactivitat, quan hi ha nanos desatents, per una banda, nanos hiperactius per l'altra, i nanos que ho són les dues coses. Sí.
a nivell, diríem, cognitiu, això deu tenir una interpretació diferent, i per què ho posem al mateix sac? Doncs si dona una sintomatologia diferent i uns resultats cognitius tan diferents. Sí, i les nostres dades diuen que la combinació no és tan freqüent. O sigui que les nostres dades contradiuen les dades americanes. I en aquests moments encara no puc respondre't a això. No? El tema de l'educació jo crec que és fonamental. És a dir, nosaltres utilitzem models matemàtics per separar, o sigui, per exemple, edat del pare de número de fill. Estan absolutament correlacionats. Però amb models matemàtics podem separar quin és el paper de l'edat del pare i quin és el paper del número de fill, perquè fem estudis en poblacions molt grans i hi ha gent de 35 anys que és el seu primer fill i en canvi n'hi ha de 23 que és o de 28 que és el quart fill. De manera que podem separar els efectes. Aleshores, evidentment, l'educació estava relacionat amb moltíssims factors, però en els nostres estudis i l'aplicació de models matemàtics complexes, l'educació materna és el factor més important que sempre ens surt. Com ho podem explicar? Nosaltres en aquests moments no tenim una explicació, però jo crec que, un, demostra que l'educació és fonamental, i dos, demostra que malgrat no siguem un país anglosaxó, l'encaixonament social és un problema gravíssim que tenim, que costa molt canviar d'entorn social, malgrat el treball de l'escola, no? I la societat o els polítics, que el canvi polític que hi ha és que això encara s'esclerosi molt més de com havia sigut els últims, de manera que cada vegada sigui més impossible fer aquest progrés. No estem a nivells d'Anglaterra, però a les nostres dades apunten molt de que hi ha un encaixonament social. No? Aleshores, jo dic una de positiva, crec que l'educació realment és l'element força, però en dic una de negativa, costa molt lluitar contra tot aquest context social que ens influeix en les nostres actituds individuals i en la nostra pràctica individual. O sigui, no podem substreure'ns del context que estem, no? Una conclusió, una frase, un algú. Una mica més. Però, vaja, molt senzill. Primer, felicitar la Societat Catalana de Pedagogia per fer el que està fent, que s'ha demostrat l'èxit. Segon, crec que és urgent posar en valor el valor dels mestres. Clar. I això vol dir posar en valor el coneixement que hi ha i que a vegades queda absolutament enclaustrat o fins i tot aïllat. Hi ha molt saber acumulat que necessita ser reconegut i valorat. Tercer, l'administració no pot jugar com un element neutre davant de conflictes entre tècnics, metges, mestres i famílies. Ha d'assumir un compromís, i jo crec que el compromís ha d'estar sempre al costat del que en aquest cas és l'element més feble, que és el docent. A més, hi ha moltes altres raons, però aquesta molt clara. Per últim, clar, la influència materna decisiva, però quan no hi és, doncs necessitem una escolarització temprana. L'alternativa pedagògica ha de ser un recurs sempre present allà on la realitat no és com ens agradaria que fos. Doncs jo només, si ha de caure en alguna conclusió, jo com a representant de pares i mares m'agradaria dir una cosa. No de pares i mares concrets afectats pel TDA, però sí en general. Jo crec que els mantres que socialment ens han envaït ens perjudiquen o ens poden ajudar. Jo crec que ens podrien ajudar que des de la comunitat educativa reclameu també als pares atenció als seus fills en temps de família. És a dir, temps d'estar amb els fills, temps de parlar amb els fills. Jo crec que és una de les coses que aquí s'ha de sortir indirectament, és a dir, la configuració del cervell neuronal del 0-2, la importància del 0-4, la importància, jo crec que es fa palès ahir i avui que la dedicació dels pares en temps real, de personal, d'estar amb els fills, és important. Evidentment hi ha moments en els quals la mare o el pare no poden ser-hi, però jo reclamaria això, és a dir, si alguna cosa hem de dir, escolteu,
pares i mares, i no dic mares, dic pares i mares, temps també d'educació, que puguem dedicar-lo. Segurament hem de canviar estructures socials bastant complexes, però bueno, jo crec que aquests mantres des de la comunitat educativa arriben molt lluny i són potents perquè arriben des de la responsabilitat que teniu d'estar amb els nostres fills i filles. Si us sembla, tanquem la sessió, us agraïm l'atenció. Demà continuem a les 6 de la tarda de nou i gràcies a tots per participar. Moltes gràcies.